Molt bona tarda a totes i a tots. Iniciem l'ordre del dia del ple, convocada en data d'avui, a les 6 de la tarda. Amb el primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió del 29 de novembre. Hi ha alguna qüestió a plantejar? No? La donaríem per aprovada, doncs? Les donem per aprovada, doncs. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és la concessió de distinció cívica per Mollet a Alexia Putella. Sisplau, senyor secretari. Sí, bona tarda. La proposta demana al ple acordar concedir la distinció per Mollet a l'esportista molletana Alexia Putella Segura. Bé, saben vostès de la trajectòria esportivament parlant que l'Alexia Putella s'ha portat a terme en els últims anys, on va tenir l'èxit i que vam rebre en aquest mateix ajuntament, en època Covid encara hi ha moltes restriccions, que segurament probablement puguin tornar, del triplet que va guanyar en aquest cas amb el primer club del Futbol Club Barcelona. Tot i que no és l'únic club on està jugant, perquè saben vostès que ha jugat al Llevant, que ha jugat a l'Espanyol i que per tant té una llarga trajectòria esportiva, tot i la seva curta edat. Però, sense cap mena dubte, el guardó que va obtenir ara fa unes setmanes de la pilota d'or, sent la primera jugadora espanyola catalana que ha obtingut aquest guardó, sense cap mena dubte, significa que ha entrat en els millors jugadors de la història del futbol mundial. D'aquí a que es pugui plantejar aquesta concessió de la distinció cívica per Mollet, una distinció que ja vaig jo mateix personalment parlar amb l'Alexia, per tal que lògicament pogués acceptar-lo. I per tant, tal com marca el reglament d'honors i distincions, li correspon al ple fer l'aprovació de la pròpia concessió de distinció cívica. Per tant, els hi poso a la seva consideració. Si es demanen paraules, tots els grups demanen paraules. Sí, molt bé. Ciutadans, endavant. Bien, buenas tardes a todos. Inicialmente, cuando se nos planteó la opción de, junto con la distinción que hoy se otorga, pues cambiar el nombre del estadio municipal que nos planteó la regidora Dionisio telefónicamente, pues nos pareció acertado. Entendíamos que, además de salvaguardar la memoria de los hermanos Gonzalvo, era una distinción pues a la altura de lo que ha conseguido. Como ha comentado ahora el señor alcalde, pues ha entrado en los libros de historia del fútbol mundial. Es el segundo Balón de Oro para nuestro país, la primera jugadora femenina en lograrlo y es el galardón más competido en el ámbito del fútbol, que es el deporte de masas por excelencia. Hemos visto con perplejidad, por decirlo de alguna forma, pues la polémica que ha habido en las últimas semanas desde que se planteó esta posibilidad de darle el nombre del estadio y dado que ha sido la propia Alexia la que ha renunciado pues, a poner el nombre, pues lo aceptamos, pero entendemos y esperamos que se pueda conmemorar pues, esta hazaña de la forma pues, más adecuada y esperamos que no se nos adelante ningún otro municipio. Evidentemente votaremos a favor, pero queremos aprovechar la intervención que tenemos aquí para sumarnos a la reivindicación que realizan las jugadoras y las deportistas en general, reivindicando pues, mejoras en sus condiciones, principalmente económicas, ya que se alejan mucho de las jugadoras o los jugadores y los deportistas masculinos. Eso es todo. Gracias. Moltes gràcies. El torn de Mollet en Comú. Moltes gràcies. Bon vespre o bona tarda a tots i totes. Bé, des de Mollet en Comú donem suport a la concessió de la distinció cívica per l'Alexia Putellas. Volíem fer una prèvia, sobretot com ha anat, no?, aquesta qüestió que inicialment havia de donar el nom al camp de futbol dels germans Gonzalvo. Jo crec que també és el moment, perquè com que no ens hem vist, doncs, de poder-ho parlar. Nosaltres, més enllà de com hagi acabat i més enllà de que finalment doncs, ha renunciat a donar el nom, lamentem que s'hagués portat amb aquesta premura, sense massa bé ni veure'ns i explicacions. I també val la pena posar en aquest moment una menció o un apunt de dir que ens ha sorprès que per decidir un espai que porti el nom de l'Anna Bosch, que portem anys reivindicant-lo, costi tant, i que la comissió de nomenclàtor no es pugui reunir mai i, en canvi, ha estat possible fer aquesta reunió de nomenclàtor en 2 dies per aquesta ocasió. Per tant, doncs bé, com que és possible, fem-ho per aquells noms d'aquelles altres persones que fa anys també que reivindiquem, sense, evidentment, treure cap ni un dels mèrits de la persona que avui estem parlant en aquest punt. Per tant, és
un prec, instar, animar que fem les coses d'una altra manera. Dit això i respecte a la concessió de la distinció cívica, tot el nostre suport a l'atorgament, sobretot perquè ella és un bon referent, una mulletana, i és un molt bon referent per valors com el treball en equip, per l'esforç, per fer més visible l'esport femení, per estar, com ella mateixa deia, liderant canvis. Ella i totes les altres esportistes, dones, joves, i ella també feia menció a totes aquelles altres dones que en altres camps han anat trencant barreres i han anat liderant canvis. El que ha aconseguit l'Alexia Putellas al llarg d'aquests anys, a nivell de premis, de reconeixements, però també de la feina en si i de la pròpia trajectòria, doncs jo crec que ens omple a tots d'orgull i d'il·lusió. En un dels discursos que feia ella, deia que no hi hauria igualtat fins que no hi hagués el 100% d'igualtat d'oportunitats en el món de l'esport pels nens i per les nenes. I per aquest motiu dèiem que és una gran referent per tot el que ha aconseguit, per tot el que ha treballat, per com ho ha fet i per allò que diu. Perquè la seva veu, la d'una persona amb tanta projecció, és una altaveu de reivindicar igualtat i valors positius en l'esport i en general, en definitiva. Moltes gràcies. El torn de Podem, Mollet. Bona tarda. Des del grup municipal de Podemos Mollet creiem que aquesta distinció, tal com ja s'ha explicat, està sobradament justificada i, a més, estem convençuts, com s'acaba de mencionar, que no només per la trajectòria esportiva de l'Alexia, sinó per tots els sostres de vidre que ha trencat per la seva condició de dona en un esport com el futbol, és merescuda d'aquesta distinció. Tenim que afegir, sobre la polèmica dels germans Gonzalvo, dues reflexions. La primera és que no tenim la sort i, per desgràcia, no podem comptar en l'opinió dels mateixos germans Gonzalvo, que estem segurs que haurien compartit, tal com estava previst, sense cap mena de problema, aquest espai del camp municipal de futbol amb l'Alexia sense cap mena de problema. I, d'altra banda, també ens aventurem a dir i estem convençuts que, per desgràcia, si el nom en comptes d'Alexia Putella hagués sigut, i m'ho invento, el d'un noi, un Jordi Garriga, per dir un nom, doncs segurament no hi hauria hagut cap mena de polèmica i avui en dia el nom ja estaria canviat i assumit per tothom. En qualsevol cas, és un orgull per a Mollet poder tenir un esportista del nivell de l'Alexia que, a més, representa uns valors d'igualtat tan necessaris i imprescindibles per a la dona avui en dia. Esperem i desitgem haver de continuar fent-li reconeixements perquè estem segurs que la seva trajectòria esportiva serà llarga i plena d'èxits. Felicitats, Alexia, i moltes gràcies per portar el nom de Mollet fins a dalt de tot del futbol mundial com no ho havia fet ningú abans. Gràcies. Moltes gràcies. El torn d'Esquerra. Més? Gràcies, bon vespre, gràcies, alcalde. Des del grup municipal d'Ara Mollet Esquerra Més estem contents de que es pugui donar aquesta distinció i crec que serà per unanimitat a l'Alexia Putellas, la millor jugadora del món, molletana, líder i que manté un lideratge molt important en l'esport femení. Ha marcat tota una època i encara li queda molt temps per marcar-la molt més. Una dona jove, una dona del nostre poble i ens sentim molt orgullosos i molt contents d'avui poder-nos sumar a votar a favor d'aquesta distinció cívica. Comparteixo el que han dit els portaveus predecessors, jo crec que compartim moltes paraules que ells diuen. És cert també que fa anys que no s'entreguen distincions cíviques, nosaltres pensem que ja va sent hora, Mollet, hi ha molts molletans i molletanes que poden rebre també aquesta distinció. I sobre la polèmica que ha parlat tothom sobre el tema del camp de futbol germans Gonzalvo, des del nostre punt de vista estem davant d'una mala gestió evident, molt evident. Creiem que el debat s'ha fet de pressa i s'ha fet malament. Tot es va fer en una mateixa tarda, unes trucades, explicant-nos que tant la interessada, en aquest cas, a qui havíem de posar el nom, com el club de futbol hi estaven d'acord. Just minuts després, abans de poder-ho parlar, fins i tot amb la nostra gent, ja sortia a la premsa molletana i, per tant, això era una operació molt ràpida. Ja era a les portades i uns dies després ens adonem
que existeix un debat a dintre del el club de futbol, un debat important sobre el que estava passant i el per què. Ens adonem també que la família, que persones de la família dels germans Gonzalvo no ho veien clar, i finalment ens trobem amb una renúncia de l'Alèxia Putellas a portar el nom, a posar el nom o a deixar que es posés el seu nom en el camp de futbol. Alguna cosa no s'ha fet bé quan en 7-8 dies hi ha una renúncia. Primer hi ha un sí, sembla ser, i després una renúncia. I per tant, és important que posem sobre la taula que a l'hora de fer coses com aquesta, el que cal és un debat, obrir un debat, sense presses, amb valoracions, amb ponderacions i sobretot amb consens. És important que es facin aquestes coses amb consens, fugint d'allò que en podríem dir propaganda i fotografia. És important que canviar un nom d'un camp de futbol i on hi ha una entitat es parli amb aquella entitat i que aquella entitat pugui parlar-ho amb els seus associats, amb la seva junta. És importantíssim. Nosaltres creiem que tot això ha provocat un debat dolent, un debat que no ha estat bo per l'esport femení, per l'Alèxia, per la família Gonzalvo, pel club i per molta altra gent. I creiem doncs, que segurament el camp es mereix aquest nom i molts altres, i segurament el nom d'Alèxia Putellas hauríem de valorar tots d'una manera conjunta si es fa servir, en quin espai es pot fer servir. Segurament hi ha nous equipaments i segurament hi poden haver altres aspectes de la vida esportiva i de la vida esportiva femenina on es pugui posar el nom d'aquesta guanyadora, gran guanyadora i mulletana, en aquest cas del món del futbol. I per tant, vam veure que molt de pressa, i comentava també un altre portaveu, es feia una comissió de nomenclàtor. Jo els recordo que aquest mateix ple, quan aquest ple podia debatre mocions mulletanes, si no se'n recorden, que abans es podia parlar de temes de Mollet i tot això, en el moment que es podia, doncs es va dir que es va votar i va sortir per majoria que es donés un nom singular de la primera alcaldessa democràtica, de l'Anna Bosch. No s'ha obert mai cap debat, no s'ha fet mai comissió de nomenclàtor per parlar-ne, i per tant ens sorprèn molt aquesta manera de fer. Ens sorprèn tant que entenem que al final hagi sortit això malament, perquè quan les coses es fan així només poden que sortir que malament. Tot i això, ens alegrem moltíssim que l'Alèxia rebi aquesta distinció cívica. Estem molt contents de que una mulletana hagi arribat on ha arribat i aporti també el nom de la nostra ciutat en el camp de la igualtat i de l'esport femení. Gràcies. Junts per Mollet, el senyor Joan David. Gràcies, alcalde, i bona nit a tothom, bona tarda a tothom. Doncs també aquest grup municipal dona el suport en aquesta distinció cívica per una mulletana jove. Possiblement serà la persona més jove que haurà rebut aquesta distinció de la nostra ciutat. Una persona que ja des de petita la vèiem xutar i driblar per la plaça Plat de la Riba. Algú li hauria dit que parés perquè era una atracció veure-la per allà i li hem anat seguint la seva història com a esportista. Hem vist com evolucionava. També recordo una nit de l'esport a Can Gomà, que també hi va ser. Vol dir que no és la primera distinció que rep de Mollet, sinó que Mollet l'ha anat seguint. Ella sempre ha viscut com a mulletana i també doncs, creiem que aquesta distinció cívica també es pot fer extensiva a tota la família de l'Alèxia, perquè tots sabem el que representa per uns pares, per uns oncles o per les persones més properes amb un esportista que a més inicia la seva carrera de tan jove, doncs fer l'esforç i la dedicació dels pares i de les mares perquè aquest fill doncs, estigui immers, en aquest cas aquesta filla, en el món de l'esport, que tot i que quan ho veus per la televisió sembla que és fàcil, doncs pogués ser doncs, la millor en aquest cas del món, doncs és un esforç tant per ella, evidentment, un esforç físic, un esforç intel·lectual, però també un esforç dels que té al seu costat. Gràcies. Sí. Jo amb aquesta segona intervenció puc fer des de dues posicions. Entrar en el debat serè d'altres qüestions que res tenen a veure amb el que avui estem fent. I no ho faré perquè jo no vull enfosquir el que avui estem fent, que és donar la distinció cívica per Mollet a Alèxia Putellas. I per tant, aquesta és la proposta que hi ha sobre la taula. Jo crec que és un agraïment que la ciutat,
li toca fer, en aquest cas a l'Alexia Putillas, per tot el que abans alguns portaveus han comentat, de trencar aquest sostre de vida de l'esport femení, on és una mulletana que ha portat el nom de Mollet a tots els llocs on ha estat jugant i tenint èxits. Com molt bé deia el senyor Joan Daví, ja li han fet diferents reconeixements a la ciutat, concretament a la nit de l'esport, amb premis internacionals, i aquesta perquè l'èxit que ha obtingut és un èxit més que mereixedor d'aquesta distinció cívica per Mollet, que és el que justament avui toca valorar i votar. Alguna qüestió més? Passem, doncs, a votació. Vots contraris a la proposta? Abstencions? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És l'aprovació del cànon variable relacionat amb el Centre Municipal Esportiu i de Salut de Can Arimont. Sisplau, secretari. Fixar la part variable del cànon relatiu a la concessió del servei municipal del Centre Municipal d'Esports i Salut Can Arimont per a l'any 2021 per un import de 33.418,60 €. Girar la liquidació per import de 33.418,60 € en concepte de liquidació del cànon corresponent als comptes auditats a l'exercici 2020. Requerir l'empresa concessionària Can Arimont Mollet SLU perquè en el termini d'un mes a partir de la notificació d'aquest acord ingressi a la tresoreria municipal la quantitat esmentada. Requerir l'empresa concessionària perquè un cop l'empresa auditora presenti l'estat de comptes definitiu, presenti a l'Ajuntament la liquidació corresponent per tal de compensar la part que correspongui si escau. Senyor Dionisio. Gràcies, alcalde. Molt bona tarda a tots i a totes. Doncs bé, tal com es va explicar la comissió informativa, això es tracta d'un punt que passem anualment en el ple, que és l'aprovació del cànon variable de Can Arimont. En aquest cas fa referència a l'exercici de l'any 2020 i per tant és un cànon doncs, molt més baix que altres anys degut a que l'equipament doncs, pel tema de la Covid, com tots i totes sabem, va estar tancat durant molts mesos i per això el cànon que avui passem a aprovació doncs, és més baix que el dels altres anys. També, evidentment, comunicar que s'està mirant com procedir a la regularització dels mesos de tancament d'aquest equipament tal com marca la normativa estatal. Està bé intervenir aquest punt? Passem al punt de votació. Vots contraris a la proposta? Abstencions? S'abstenen Mollet en Comú i Esquerra Més. La resta són vots afirmatius. I passem al següent punt, que és, en aquest cas, el pressupost general per l'exercici 2022. Sisplau, senyor secretari. Aprovar inicialment el pressupost general de l'Ajuntament de Mollet del Vallès per a l'exercici 2022, el resum del qual, per capítols de la classificació econòmica d'escun dels pressupostos que la integren, és el següent. Pressupost de l'Ajuntament, estat d'ingressos i de despeses, 66.856.133,59 €. Pressupost consolidat, estat d'ingressos, 73.685.331,16 €. I l'estat de despeses, 72.891.691,53 €. Segon, aprovar les bases d'execució del pressupost general de 2022 que figuren a l'expedient i que inclouen l'actualització per a l'any 2022 del Pla Estratègic de Subvencions 2020-2023 a què es refereix l'article 8.1 de la Llei 38-2003 de 17 de novembre, General de Subvencions. Les bases específiques que regularan el seu procediment de concessió a què es refereix l'article 17.2 de la mateixa llei i estableix també el règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics de l'article 13 del Real Decret 424/2017 de 28 d'abril. Tercer, aprovar la plantilla del personal de l'Ajuntament de Mollet i dels organismes autònoms municipals per a l'exercici 2022. Quart, sotmetre l'acord a informació pública durant un termini de 15 dies comptats a partir del següent de la publicació de l'anunci corresponent al butlletí oficial de la província. Cinquè, entendre definitivament aprovat el pressupost general i les seves bases d'execució en cas que no es presentin reclamacions en el període d'informació pública i publicar el resum per capítols de cadascun dels pressupostos que l'integren en el butlletí oficial de la província entrant en vigor en l'exercici corresponent una vegada publicat.
I, finalment, aprovar la modificació de la relació de llocs de treball del personal de l'Ajuntament de Mollet del Vallès i dels seus organismes autònoms per a l'exercici 2022. Senyora Dionísio. Gràcies, alcalde. Bé, avui és un dia important. Avui presentem aprovació d'aquest ple el que ha de ser el pressupost de l'any 2022 i, per tant, el full de ruta amb programes i prioritats a seguir a la nostra ciutat durant els propers 12 mesos. Han estat moltes setmanes de preparació, de reflexió i d'anàlisi en les que ha tingut molt de pes, evidentment, la gestió de la crisi que ha provocat la pandèmia de la Covid-19. Totes i tots som coneixedors que, tot i la millora de la situació hospitalària i l'elevat número de població vacunada, la pandèmia no ha acabat. I segurament durant l'any 2022, com l'administració més propera a la ciutadania que som, haurem de continuar gestionant i prioritzant la sortida d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social amb dos objectius prioritaris, que ningú es quedi enrere i oferir el màxim d'oportunitats possibles. En aquest context, per tant, i mantenint com a comú denominador el desplegament de les accions recollides en el Pla d'Actuació de Mandat per al període 2019-2023, que malgrat la pandèmia s'ha continuat desenvolupant, per aquest any 2022 hem de reflectir que les prioritats dels comptes municipals i que avui passem a aprovació d'aquest ple estan molt enfocades a enfortir l'escut social, a contribuir a la recuperació econòmica, a potenciar la inversió pública com a mecanisme generador d'ocupació i de millora dels nostres espais comuns i continuar lluitant contra l'emergència climàtica. Sempre hem dit que els pressupostos són una previsió, una fotografia inicial del que volem executar durant l'any. Però sempre hem vist, i aquests dos últims anys encara ho hem vist més, que en realitat aquesta fotografia és dinàmica, que es mou, que es canvia, i que segurament durant l'any 2022, igual que ha passat durant aquest any 2021, haurem d'aprovar diferents modificacions pressupostàries per adaptar-nos a les noves realitats i necessitats que puguin aparèixer amb l'objectiu, com he dit abans, que ningú quedi enrere. La preparació d'aquests pressupostos ha suposat moltes setmanes intenses de preparació i en aquestes setmanes, i per aquestes setmanes, deixeu-me que en primer lloc doni les gràcies en nom propi i també en nom de l'alcalde i de tot el govern municipal a tots els treballadors i treballadores municipals que esteu aquí, treballat amb responsabilitat i professionalitat perquè aquests pressupostos fossin reals, rigorosos i responsables. També volem estendre aquest agraïment als grups municipals de Ciutadans, de Junts per Mollet i de Mollet en Comú per les seves propostes i les seves aportacions. La voluntat del govern municipal, de l'alcalde i de mi mateixa no ha estat altra que escoltar i intentar trobar punts d'acord perquè fossin no només els pressupostos del govern municipal, sinó els pressupostos de la ciutat. Gràcies, especialment als que avui donareu, si així és, i així esperem el vot afirmatiu a aquests pressupostos per entendre que, com passa a les economies domèstiques, no tot pot ser i que a vegades hem de posposar projectes pensant en l'interès general i sobretot en anys tan complicats com aquests. A l'hora d'elaborar aquests pressupostos hem tingut en compte diferents aspectes i, per tant, aquest seria una miqueta el context en el que hem elaborat els pressupostos que avui passem a aprovació. En primer lloc, s'ha treballat amb una perspectiva econòmica prudent i realista. Malgrat la manca d'un sistema de finançament adequat per a les administracions locals, com hem parlat aquí moltes vegades, és cert que aquest any hem pogut incorporar en aquests pressupostos un increment notable dels ingressos provinents de l'Estat, principalment per la participació en els ingressos generals de l'Estat i també de la Diputació de Barcelona a través dels fons aprovats de resiliència local. Respecte a la Generalitat de Catalunya, lamentem que ara per ara, i esperarem els pressupostos que en principi s'aprovaran el dia 23, i les informacions que disposem, no s'hagi previst per aquest any 2022 un increment extra del Fons de Cooperació Local. Esperem, sincerament, des de Mollet i d'altres ajuntaments, que canviïn aquesta decisió. En segon lloc, s'han tingut en compte els fons Next Generation. De cara al 2022, es preveu que es resolguin algunes d'aquestes convocatòries i s'espera que puguin obrir-se de noves. En aquest sentit, a banda d'altres temàtiques concretes que aniran vinculades, evidentment, a les convocatòries que es vagin publicant,
Des del nostre Ajuntament, i tal com ja es va explicar, aquests fons europeus pivotaran sobretot en aconseguir Mollet una ciutat digital, Mollet una ciutat sostenible i energèticament inclusiva i Mollet amb uns polígons d'activitat econòmica intel·ligents i verds. I en tercer i últim lloc, pel que fa al context en el que s'han elaborat aquests pressupostos, també destacar que, tot i la suspensió de les regles fiscals per l'any 2022, que s'han de tenir en compte la liquidació dels pressupostos, hem mantingut i hem tingut en compte els indicadors recomanats pel Govern de l'Estat respecte a l'estabilitat pressupostària i a la sostenibilitat financera. Pel que fa a les prioritats d'aquest pressupost, destacaríem 5. En primer lloc, enfortir, com he dit abans, l'escut social per aconseguir que cap persona es quedi enrere i per garantir els drets socials de tota la ciutadania. Apostem, per tant, per consolidar i enfortir les polítiques socials molletanes que són model d'èxit a tot l'Estat espanyol. És per això que es preveu increment dels recursos destinats a procurar prestacions i serveis per a l'autonomia personal i d'atenció a les persones, increment dels recursos destinats a ajudes socials i també el foment de programes d'inserció laboral. La segona prioritat d'aquests pressupostos seria impulsar la recuperació econòmica, afavorint la recuperació del sector comercial i de serveis de la ciutat i també la millora dels polígons d'activitat econòmica. Com a tercera prioritat estaria la millora de l'espai públic i el progrés dels nostres barris, incrementant els recursos destinats a la neteja de la ciutat, augmentant el pressupost per al manteniment de l'espai públic i per a inversions i destinar també més recursos al foment del civisme i al garantiment de la seguretat. Com a quarta prioritat estaria contribuir a la lluita contra el canvi climàtic a través de reptes tan importants com el foment de les energies renovables, el desplegament del Pla d'Acció per a Energia Sostenible i Clima que va ser aprovat per aquest plenari i també treballar per un nou model de gestió de residus amb l'objectiu d'incrementar el tant per cent de reciclatge i tendir a convertir a Mollet en una ciutat residu zero. Com a cinquena prioritat estaria garantir el manteniment i la qualitat dels serveis públics. Per això centrarem esforços de l'actuació municipal durant aquest any 2022 també en promoure la transformació digital des d'un punt de vista inclusiu i sostenible. I amb aquesta prioritat estaria avançar en la millora de l'atenció ciutadana a través de nous canals alternatius i complementaris a l'atenció presencial i tradicional, implementar millores tecnològiques orientades a avançar la qualitat, l'eficiència i l'eficàcia en la prestació dels serveis municipals. Respecte al contingut concret del pressupost que presentem, doncs avui presentem uns pressupostos expansius. Concretament, presentem un pressupost consolidat de gairebé 73 milions d'euros. Un pressupost que s'incrementa en més de 7 milions respecte a l'any passat. Ara entraré a explicar de la manera més resumida possible el contingut concret dels pressupostos que esperem que avui s'aprovin. Pel que fa als ingressos, destacaríem que s'ha treballat sota criteris de prudència, agafant com a referència, i així es va explicar als diferents grups municipals, l'estat d'execució del pressupost de l'any 2021. I, evidentment, també s'ha tingut en compte les ordenances fiscals aprovades el passat mes d'octubre i que es van caracteritzar per la contenció fiscal dels impostos i taxes de les famílies i la congelació de tributs tan importants com són el de l'escola Bressol, atenció domiciliària, les terrasses als bars, etc. Pel que fa a les despeses, aquest any es manté, i tal com vàrem iniciar l'any passat, 2021, l'organització del pressupost en grans àrees. L'àrea de desenvolupament econòmic i innovació es destina més de 3.800.000 euros, gairebé 4 milions d'euros, més de mig milió més que l'any 2021. L'àrea de protecció social. En aquesta àrea es destinen més de 5 milions i mig d'euros, que suposa un increment de més de mig milió d'euros respecte a l'any
2021. L'àrea de qualitat de vida, que incorpora àrees tan importants com és educació, cultura, esport, joventut, respecte animal i salut pública, en aquesta gran àrea es destinen gairebé 14 milions d'euros. I també hi ha un increment molt important respecte al pressupost anterior de l'any passat amb més de 400.000 euros. I pel que fa als serveis públics bàsics, que aquí estarien habitatge, medi ambient, qualitat urbana, mobilitat, espai públic, etc. En aquesta gran àrea es destina per aquest 2022 més de 23 milions i mig d'euros, gairebé 1.700.000 euros més que l'any passat. Resumint per capítols, començaríem pel capítol 1, que, com sabem tots i totes, fa referència als treballadors i treballadores municipals. En aquest capítol 1 es preveu l'increment del 2% de retribucions del personal al servei de les administracions públiques previst a la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, que, com sabeu, també ho hem parlat moltes vegades, en aquest Ajuntament no només s'aplica als funcionaris públics i funcionàries públiques, sinó que s'aplica a tot el personal de les administracions i organismes autònoms. En el capítol 1 també hem de destacar que s'amplia la plantilla amb 2 agents cívics més, s'incrementa la plantilla de policia local amb 8 agents més, disculpeu, i també es reforcen, entre d'altres, els àmbits de cultura i de serveis socials. Pel que fa al capítol 2, que fa referència o que formalment és el de despeses en béns i corrents i serveis, que podríem dir que junt al capítol 6 d'inversions constitueixen el moll de l'os de les polítiques dirigides directament a la ciutadania, destacaré i destacaríem el govern els següents àmbits d'actuació, i em deixaré unes quantes, però sí que creiem que són les més rellevants o importants. Accions en medi ambient i qualitat urbana. Es planteja per aquest 2022 actuacions com el desplegament del Pla d'Actuació Municipal de l'Energia Sostenible i Clima, la instal·lació de plaques fotovoltaiques a equipaments municipals, també la renovació progressiva dels vehicles municipals per vehicles elèctrics, l'increment del servei de neteja viària amb més personal, més hores de servei, més neteja amb aigua i nous contenidors per millorar el reciclatge, la implantació de noves mesures de gestió del bosc urbà, del verd urbà, dels nostres places i jardins, amb l'objectiu de seguir millorant la salut de les persones i la qualitat de l'aire, també incidir en les campanyes adreçades al foment del reciclatge i promoure la instal·lació de punts de càrregues elèctrics a la ciutat. Accions per contribuir a l'accés a l'habitatge. Preveiem l'inici d'obres del carrer Francesc Macià, que, com ja s'ha explicat, anirà destinat a 18 habitatges socials. L'inici de treballs per la conversió en habitatge social de l'edifici del carrer Vallatura. L'inici també de la tramitació del Pla Local d'Habitatge. L'impuls del programa de mobilització de pisos buits per a la borsa de lloguer, entre d'altres programes. També destacaríem accions per continuar treballant per un Mollet com a ciutat segura, contemplant mesures com l'increment, com he dit abans, dels números d'efectius de la policia municipal, el desplegament de la unitat de proximitat de la policia municipal, la incorporació de 2 agents cívics més a la plantilla municipal i seguir treballant en la implementació de mesures de seguretat viària amb l'objectiu de continuar tenint 0 víctimes mortals i anar reduint el número d'accidents de trànsit. També destacaríem, importantíssim per nosaltres, avançar cap a un Mollet de qualitat urbana i 100% accessible, amb l'increment d'inversions a l'espai públic encaminada, entre d'altres accions, a renovar els parcs infantils, a desplegar el Pla Local de la Bicicleta, iniciar els treballs de la redacció del nou Pla de Mobilitat, avançar en els treballs de redacció del nou planejament general de la ciutat, continuar millorant l'enjardinament dels espais dels nostres barris, fer actuacions també en la millora de la senyalització horitzontal i elaborar plans de participació als barris amb l'objectiu de teixir entre administració
i veïnatge el full de ruta de transformació i progrés de cada barri. Pel que fa a l'escut social, a les polítiques socials, es preveu el reforç d'actuacions a través d'actuacions concretes com l'increment de la partida d'ajudes socials, l'increment de la partida destinada a serveis d'atenció domiciliària i reforçar les polítiques d'inserció laboral dels col·lectius més desfavorits. En l'àmbit del desenvolupament econòmic i innovació, es preveuen accions com implementar les accions de l'estudi del mapa formatiu elaborat pel Consell Econòmic i Social, també desenvolupar el projecte pilot per estudiar la viabilitat d'implantació d'àrees de promoció econòmiques urbanes, que és el que es coneixen com els APEUs, en l'àmbit comercial, i també l'analitzar, construir aquest APEU en l'àmbit del polígon de Can Magarola. També tenim previst seguir desplegant el pla de millora dels polígons d'activitat econòmica i avançar a la implementació del pla de revitalització comercial pel foment del comerç local. També destacaríem accions com consolidar l'espai Mollet Hub com un espai referent d'innovació i també impulsar programes transversals orientats a promoure l'activitat econòmica en base a l'economia circular. En penúltim lloc, destacaríem l'àmbit de modernització i la qualitat dels serveis públics que contemplem, entre d'altres, les següents accions. La implementació del nou portal de Ciutat Intel·ligent, la posada en marxa de nous canals telemàtics d'atenció ciutadana, avançar en la digitalització dels serveis públics i redacció de les noves cartes de serveis per avançar en els compromisos de qualitat i transparència amb la ciutadania. I ara sí, per últim, en l'àmbit del capítol 2 i el referent a l'àmbit de qualitat de vida, es preveu el reforç de la programació d'arts i escena per tal de recuperar públics d'abans de la pandèmia, poder ampliar les activitats vinculades al Pla Educatiu d'Entorn, l'aprovació del Pla Local de Civisme, amb la implementació també de campanyes específiques, l'aprovació del Pla Local de Salut, seguir apostant per una ciutat saludable i per ser referent en polítiques municipals en l'àmbit de l'alimentació i millorar i crear nous espais per a gossos i gats. Pel que fa al capítol 6, que és el capítol d'inversions, es preveu una inversió municipal de gairebé 4,5 milions d'euros, que suposa un 61% més que l'exercici anterior. Per l'any 2022 es preveuen, i ho faré de manera resumida, entre altres actuacions, la remodelació del pavelló de Riera Seca, del qual ja es troba en aquests moments el projecte en redacció, obres de millora i reforma de l'edifici municipal situat a l'Avinguda Jaume I, la rehabilitació de la façana del Centre Cultural de la Marineta i també de l'edifici municipal de Prat de la Riba, la remodelació de la plaça 11 de setembre, la instal·lació de panells informatius digitals, entre d'altres. Pel que fa, i ara ja acabant, dels pressupostos dels organismes autònoms i empreses municipals, com ja tots som coneixedors i coneixedores, tots els pressupostos han estat aprovats pels corresponents consells d'administració i tots els pressupostos, evidentment, i tal com he dit abans, contemplen l'aplicació dels drets laborals que he anomenat anteriorment. Per últim, i ara per acabar ja a mòduls de resum, destacaria de nou que aquests pressupostos que avui presentem des del govern, l'aprovació d'aquest ple s'han elaborat amb la vocació de contribuir al procés de recuperació econòmica de la ciutat després de la crisi generada per la Covid-19 i que per això hem apostat per uns pressupostos expansius que tenen al centre la millora de la qualitat de vida dels molletans i les molletanes, la millora dels nostres barris i dels nostres carrers i de les nostres places i la reactivació econòmica. Moltes gràcies. La regidora d'Economia ha fet un resum concís d'aquells elements més que considerem més rellevants d'aquest pressupost. Per descomptat, hi ha moltes més coses que estan incorporades en aquest document que els hi posem a la seva disposició per la seva discussió i la seva aprovació, si s'escau. Per tant, si els grups en demanen posició, comencem a donar paraula als grups. Sí, Ciutadans, endavant. Entenc que tots els grups. Sí.
Sí, bona tarda. Bé, el nostre grup municipal donarà suport als pressupostos del 2022 presentats per l'equip de govern. Entenem que aquests pressupostos pretenen englobar les principals necessitats de la ciutat actuals, però també futures, invertint en polítiques com innovació, tecnologia i medi ambient. Entenem que tenir en compte els anys que arrosseguem, marcats per la Covid, doncs fa que sigui un projecte ambiciós, encara amb més mèrit del que potser tindria un pressupost ordinari d'un altre exercici, on s'impulsen, entenem, amb energia les diferents polítiques de la ciutat i s'aposta per invertir i deixar de contenir la despesa, que és la que fins ara ha marcat l'anterior pressupost. Considerem que aquesta possibilitat d'invertir en serveis socials, en educació, urbanisme, que s'ha comentat per la regidora Ponent, a més de per altres factors, també és possible per, ja no només pels impostos, no, que venen de l'Estat o de fons europeus, sinó per les operacions comptables i financeres que l'Ajuntament ha anat adoptant i aprovant els diferents mesos anteriors i que el nostre grup municipal també va recolzar, com per exemple la contractació de pòlisses de tesoreria, el canvi de deute, que això també ha ajudat a que l'endeutament de l'Ajuntament, com de totes les administracions locals, pues, doni més aire, no, per poder justament afrontar uns pressupostos més optimistes. Els pressupostos municipals entenem que és un moment per sumar, no, per aportar idees i deixar de banda potser aquelles crítiques que no siguin constructives. Per això el nostre grup municipal ha presentat diverses mesures concretes i més específiques, no en termes generals, perquè, com he dit, entenem que són uns pressupostos molt complets i agraïm que han estat acceptades per l'equip de govern i també que tenim el seu compromís per portar-les a terme. A títol d'exemple, des del nostre grup municipal es va proposar, per exemple, doncs que es centressin en les inversions urbanístiques, no? Aquesta bossa que es parlava, que es concretés en millorar, doncs, per exemple, els espais per animals, en crear els nous espais com Correcans allà on no en tenen, com per exemple al centre, en instal·lar carregadors elèctrics a Can Borrell i en els barris que no en tenen, a fer un pla específic de millora del barri de Can Pantiquet, a millorar i reformar el carrer Via Ronda, a augmentar la seguretat i la visibilitat, per exemple, als passos vianants que tenim, per exemple, aquí a l'Avinguda Jaume I, en carretera a Badalona. I també, doncs, bueno, es van fer altres apostes que han estat acceptades i que agraïm, doncs, que segueixi apostant i que es facin més col·laboracions amb les diferents empreses per fomentar encara més l'anglès, perquè entenem que més enllà dels debats, no, d'avui en dia del català-castellà, l'anglès és un dels idiomes que tenim que seguir recolzant i apostant, perquè ja no només la jovent, sinó les empreses i els seus treballadors o els diferents comerços, doncs, puguin tenir aquesta formació. També no ens hem oblidat de reivindicar allò que ja està encara pendent, com és, per exemple, continuar amb l'adaptació de les fonts de doble sistema de sortida d'aigua. I també, doncs, per exemple, arrel de l'aprovació de la nova ordenança solar, doncs, vam sol·licitar que es continués, doncs, amb aquelles subvencions d'IBI, d'ICIO, aquells privats, doncs, que per voluntat pròpia, doncs, vulguin augmentar la potència, no, que els obliga l'ordenança. I també, doncs, bueno, que s'impulsin campanyes, com per exemple la recollida ara de vidre, de reciclatge en els diferents comerços i pimes, justament per seguir fomentant els compromisos del Mollet 30 que tenim. Entenem que, insisteixo i torno a repetir, que agraïm l'acceptació per part de l'equip de govern d'incorporar les idees que vam presentar. Entenem que aquestes actuacions són concretes i col·laborem a que els pressupostos atenguin a necessitats més específiques, perquè de vegades sí que veiem unes bosses d'inversió de diferents partides, com urbanisme, cultura, educació, però d'aquesta manera nosaltres volem, doncs, que quedi constància d'aquelles coses que sí que demanem. D'altra banda, i bueno, ja per acabar, com hem fet en altres ocasions públicament, nosaltres les moltes propostes que traslladem li donem veu, doncs, a plataformes i entitats de Mollet que ens ho trasllada. I per tal, doncs, bueno, creiem que s'ha d'agrair públicament el paper de les associacions i les diferents entitats de Mollet que amb el seu activisme, treball i interès sempre ens estan acostant les problemàtiques reals de la ciutat i a les carències i en allò en què es pot millorar. I nosaltres el que intentem, doncs, és traslladar aquestes idees per millorar la vida dels veïns i de la pròpia ciutat de Mollet. I bueno, per l'exposat, el nostre grup municipal votarà a favor dels pressupostos. Gràcies. Moltes gràcies. El torn de Mollet en Comú. Gràcies. Bé,
no cal dir, però ho direm, una obvietat, no? Que un pressupost és un element molt important, no l'únic, però bastant central a l'hora de desenvolupar una ciutat en aquest any, no? En els 12 mesos en què se'ns circumscriu un pressupost. I, a més, alguns ho comentàvem, no? En el moment en el que estem, en una crisi sanitària importantíssima, en una pandèmia, en una crisi social i econòmica. També pot estar bé dir que tot no està a les mans de qui governa, per bé i per mal, en el marc d'un pressupost, ni tot allò que s'aconsegueix, els logros són fruit de la gestió, ni també, per què no dir-ho, tots els drames o problemes. Sempre hem sigut crítics amb la gestió, en allò que ens semblava que no era correcte o que no anava d'acord amb el model que defensem, i ho seguirem fent, i crec que sí, que avui en el ple del pressupost és un bon moment per fer-ho. Però també posarem en valor allò que ens sembla positiu i allò que val la pena ressaltar, remarcar i aplaudir. Mollet en Comú volem ser una força útil i constructiva per la ciutat. Lluny de ser els del no, volem ser i som els del sí a construir un millor Mollet, escoltant totes les veus. La pandèmia ha fet difícil, dificilíssim, l'activisme polític, però hem persistit per aconseguir la màxima participació de la gent comuna, de la gent de cada barri i de Mollet, que han aportat preocupacions, reflexions, propostes. Aquest treball col·lectiu ha resultat en un document de més de 100 propostes sota el nom de Mollet necessita un pla de millora integral. Document que hem compartit amb l'equip de govern i amb tota la ciutadania. Perquè és el que es parla al carrer, és una reivindicació evident i compartida, que cal millorar el manteniment i la neteja de l'espai públic, els equipaments, fer-los més sostenibles. Cal inversió en plans d'ocupació, dinamització del comerç. Els espais públics, pels anys, pels que sigui, presenten un estat de degradació en alguns casos o són insuficients. I acompanyant tot això hi ha la necessitat urgent de més civisme i millor convivència i, per tant, trobar eines per garantir-ho. Per això també volem plans de desenvolupament comunitaris. Els barris són el nucli de la nostra proposta. Allí és on resideixen les comunitats de persones que es troben diàriament problemes quotidians i persistents, sorolls, brutícia, falta de manteniment, manca d'espais per conviure, etc. Cal dignificar aquests barris i atendre les necessitats específiques de cadascun i també allò que tenen en comú, que és molt. És on venim posant el focus els darrers anys i ens agrada que l'equip de govern també parli amb més èmfasi de barris. De fet, la regidora parlava en aquestes 5 prioritats, la tercera era aquesta, no?, dels barris, i per tant ens agrada i compartim. Davant dels pressupostos hi ha diferents opcions a prendre i diversos resultats. Les majories al ple les coneixem i ara mateix ja fa uns dies es va anunciar el sí de Ciutadans i, per tant, si som sincers, no necessiten més suports ni tan sols necessitarien negociar si no ho volguessin. Davant d'uns pressupostos tancats, podíem votar un no, criticant-ho tot, o bé fer una política útil i concreta, exigent per la ciutadania i el nostre compromís amb ella. Hem seguit fent, decidit, fer la nostra feina, no l'eludim, l'agafem amb ganes. Proposem i treballem per anar conquerint reivindicacions i ser la veu dels problemes de la gent, aportant solucions concretes o el més concretes que puguin ser. Per part de la regidoria d'Economia hi ha hagut voluntat i s'ha fet un esforç que volem reconèixer i d'integrar i recollir algunes d'aquestes propostes i mesures plantejades. Hem arribat a uns compromisos al voltant d'alguns temes que no són tots, però n'enumeraré alguns, com és l'augment del servei de neteja viària i recollida d'escombraries, el reforç econòmic. D'altra banda, el pla local d'habitatge amb el compromís d'elaborar-lo i redactar-lo. La xarxa d'agents cívics que es va incrementant amb aquestes 2 persones més. La policia de proximitat. Un parc públic d'habitatge que ha de començar amb aquests pisos del Longarón tan reivindicats i que ja es van esdevenint realitat, però també amb la compra d'un habitatge per tanteig i retracte, amb el pla local de civisme, amb la realització de plans de participació als barris, el pla director de la bicicleta, el pla de retirada d'amiant progressiva en equipaments i incentiu als espais privats, amb l'increment de la partida del pla educatiu d'entorn, amb les inversions en equipaments com el pavelló de Riera Seca, entre d'altres. El nostre vot avui serà d'una abstenció. Un vot que de vegades la ciutadania no acaba d'entendre o que es fa difícil d'explicar.
però aquest és el vot que la nostra assemblea va votar de forma majoritària. No podem donar el sí, i suposo que qui ens ha seguit ho entendrà, i segurament també l'equip de govern, perquè no compartim amb la totalitat el model de l'actual equip de govern, no compartim moltes coses que es fan, i també, en concret, per aquests pressupostos, perquè no s'assoleix el global d'aquesta proposta de pla de millora integral. Ara bé, els compromisos recullen elements importants i que valorem molt positivament. Són millores per a la nostra ciutat que van en la línia del que creiem que s'ha d'anar fent. Són reivindicacions de fa molt temps, de fa temps, o noves. En tot cas, significatives. I volem optar per un vot responsable en posar allò compartit en valor i allò que pot millorar la vida dels molletans i les molletanes. Volem també que sigui, evidentment, a part d'aquestes grans temàtiques i eixos grans que hem d'atacar, si em permeteu l'expressió atacar, que sigui també el pressupost de les coses petites, petites importants. Millorar el drenatge de l'era al costat de la Masia Can Borrell, dels semàfors que no funcionen, de l'estudi del bus a demanda a Lourdes, de les mesures antisorolls al barri de Camp Antiquet, de la millora de la poda d'Arbrat, de mantenir els bancs a qualsevol carrer, de la remodelació de la plaça de l'Estació del Nord de l'11 de setembre, entre moltes d'altres. Amb tot, hi ha una part, si volen dir-li crítica o com vulguin dir, però que l'hem de fer i no volem deixar de fer i de subratllar-la, com a mínim de plantejar els matisos que ens semblen importants. Vostès parlaven, i així ho deien a la nota de premsa, que era un pressupost expansiu, molt expansiu, no? Si es pot això redundar, no? Potser ho és, però més que res que hauríem de fer alguns matisos i cal explicar-ho de forma completa per tenir-ho en compte. Si parlem del pressupost de l'Ajuntament, en concret, s'incrementen aquests 6,6 milions d'euros, però sí que crec que és important que diguem i que donem a conèixer que 2,16 milions són un crèdit per fer front a les possibles sentències, bueno, sentències que han d'arribar encara, falten per pagar de la vinyota, i que 1,4 doncs, eren aquest increment de compromisos amb plantilla personal. També cal explicar que poden ser expansius perquè, afortunadament, doncs, hi ha hagut aquest increment amb 500.000 euros de la Diputació pel que fa a inversions o un increment dels ingressos de la participació dels tributs de l'Estat. I també amb els Next Generation, malgrat aquesta incertesa d'anar sabent, no?, quines seran les convocatòries de subvencions a les que podrem anar-hi. I no només això, sinó que també després haurem de veure l'execució del pressupost, perquè cal reconèixer que hi ha hagut doncs, actuacions que fa temps es van anunciar amb titulars, però que no han estat una realitat, i esperem que aquest any, el 2022, ho puguin ser. Nosaltres avui volem destacar que a Mollet en Comú hem incidit, i ho volem dir, a la nostra ciutat, i continuarem fent-ho des d'allà on siguem. De fet, són realitat algunes idees que hem anat proposant i que s'han adoptat per part de l'equip de govern. I ho volem posar en valor per les dues bandes. Hem introduït idees i qüestions a l'agenda política molletana, i val a dir, també la nacional i estatal, elements dels que no se'n parlava, i ara sí, i es comencen a fer polítiques i accions concretes al voltant d'això. I aquest és l'objectiu. Aquest és l'objectiu, jo crec, que de tots els que estem i totes les que estem fent política, que hi hagin elements que es fiquin al centre de l'agenda, elements que importen a la ciutadania i elements importants pel planeta. I a escala local, la tarifació social a diferents serveis, els pisos socials a l'antic bloc de mestres del Longarón, els patis oberts a les escoles, durant un termini breu, però sí, la recuperació dels cinemes, les bonificacions de la deixalleria, entre d'altres. Hem estat partícips i volem posar-ho en comú i volem ser-ho de moltes més altres coses. Vaig acabant, eh? Però sí que volia dir, l'altre dia la ministra Yolanda Díaz, la vicepresidenta, deia en un discurs fa poc que la prioritat per preservar aquest planeta, per preservar aquesta societat, ha de ser la gent. Ha de ser posar les persones al centre de la política. I això és possible, però calen altes dosis d'humilitat i de generositat, que cal mirada àmplia, cal mirades àmplies. Cal debatre, discutir, però fer-ho per construir, no per lluitar o per combatre'ns. I aquí, en aquest ple, ens falta això sovint, discutir i debatre models, el futur de la ciutat, entre les forces polítiques i també amb la ciutadania. Nosaltres seguirem insistint en la necessitat de fer-ho i no veiem millor moment que plantejar-ho que avui en aquest ple de pressupost.
queden moltes coses, ens queden moltes coses per debatre i parlar. I això, debatre i parlar, no té impacte econòmic. Per tant, podem dir-ho avui, ho podrem dir demà i demà passat, quan el pressupost ja estigui aprovat. Només cal voluntat política. I alguns exemples d'aquests debats que hem d'entomar és alguns que vull dir, doncs, és el nou model de gestió de residus. N'hem parlat, n'hem de seguir parlant. Per exemple, posar recursos al servei a l'abast de les comunitats i associacions de veïns per facilitar i millorar la seva gestió. Parlar de quines alternatives i model públics d'oci, cultura i esport per la joventut volem a la nostra ciutat. Quines eines posem al servei, doncs, en un exemple molt petit, que és aquesta agenda compartida pels equipaments municipals, informar i formar la ciutadania en processos de participació, debat sobre urbanisme i un debat importantíssim de la mirada feminista en totes les polítiques municipals. L'aposta de Mollet en Comú és sumar i construir. Davant d'aquests compromisos que s'han adquirit, que s'han plantejat, farem un seguiment exhaustiu i d'aquí un any, doncs, evidentment, farem balanç. El que volem és que aquest pressupost es palpi a la ciutat i que tingui resultats visibles, doncs, en el dia a dia dels veïns i les veïnes de Mollet. Gràcies. Moltes gràcies. El torn de Podem Mollet. Bona tarda. Crec que la intervenció de la regidora d'Hisenda ha estat suficientment il·lustrativa en quant a les dades i la voluntat política del govern municipal en la confecció i en el disseny dels pressupostos municipals per al 2022. No obstant això, deixi'm que des del grup municipal de Podemos i com a part del govern municipal posem en valor el caràcter expansiu i social d'aquests pressupostos. Expansiu pel seu notable increment econòmic i sobretot per l'evident priorització de tota mena de mesures socials i econòmiques destinades a l'atenció dels sectors més vulnerables. Al desenvolupament econòmic, a la lluita contra el canvi climàtic, a la promoció de la cultura, la sanitat i l'educació. I més enllà de les quantitats ja explicades, volem recordar el difícil i complicat context a què s'ha hagut de fer front des del govern municipal a l'hora de dissenyar aquests pressupostos per al 2022. Un context, com tothom sap, marcat per la pandèmia mundial i una crisi sanitària i econòmica sense precedents. En aquesta difícil situació s'ha prioritzat l'atenció als més vulnerables, però a la vegada sense deixar de treballar en la modernització i optimització dels serveis municipals per poder oferir el millor servei i atenció a la ciutadania possible. Fruit de tot això, aquest govern municipal ha pogut optimitzar tant els recursos propis com l'obtenció de recursos econòmics supramunicipals, donant com a resultat aquest increment de més de 6 milions d'euros en aquest nou pressupost. Més de 6 milions d'euros que permetran incrementar partides de serveis socials, una notable inversió en la infraestructura pública, augmentar la plantilla de treballadores i treballadors i el seu corresponent i la seva corresponent actualització salarial, un nou contracte de neteja que millorarà i desenvoluparà noves formes de reciclatge emmarcades en la lluita contra el canvi climàtic, treball i obres per a la conversió i la promoció d'habitatges socials i també de lloguer assequible, el reforçament de polítiques d'inserció laboral dels col·lectius en situació de vulnerabilitat i la promoció econòmica i el foment del comerç local. La modernització de l'administració municipal és indispensable mitjançant un nou portal digital i nous canals de comunicació amb la ciutadania que amb aquest nou pressupost seran possibles. L'increment en polítiques de salut, de cultura i educació. I tot això sense oblidar el benestar animal i els seus drets continuant amb la millora i l'increment d'espais públics per al seu ús. Vull reivindicar també el treball d'aquest govern municipal en el disseny dels millors pressupostos possibles, torno a insistir i a repetir, en un context molt difícil i molt complicat. Un treball que s'ha realitzat de manera transversal i on l'aportació del grup municipal de Podemos ha estat la que més gran que hem pogut oferir humanament amb un únic objectiu: prioritzar i prestar especial atenció als qui més ho necessiten i evitar que ningú es quedi enrere en la recuperació i sortida d'aquesta crisi provocada per la pandèmia. Creiem, humilment, que ho hem aconseguit, però hem de reconèixer la imprescindible col·laboració i dedicació de totes les treballadores i treballadors municipals. Sense elles i sense ells no hagués estat possible.
I des d'aquí volem expressar el nostre agraïment i reconeixement a la seva tasca i vocació de servei públic. També volem agrair totes les propostes, sol·licituds, consultes, aportacions i fins i tot les crítiques fetes des de la resta de grups municipals. Han contribuït a la millora i pluralitat d'aquests pressupostos per al 2022. I per últim, agrair també als grups municipals que d'una manera o d'altra faciliten l'aprovació d'aquests pressupostos que tant necessitem. I insisteixo que des del grup municipal de Podemos estem convençuts que són els millors possibles pel seu evident caràcter social tan necessari en aquest moment. Gràcies. Moltes gràcies, el torn d'Esquerra Més. Senyor Vilaret. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a tothom. Ja ho han dit molts portaveus que m'han precedit i començant per la mateixa regidora d'Hisenda. Avui és un dia important, és una de les coses més importants que fem en aquest ple, l'aprovació dels pressupostos, que com també sabem és una mena de catàleg de desitjos que després no s'acaben concretant, malauradament, sempre ni gaire com se'ns expliquen aquí. Però començaré per parts. M'agradaria destacar que avui no sembla que estiguem en el tercer pressupost que aprova aquest govern i el penúltim, i per tant l'últim que podrà aquest govern actual de la ciutat implementar completament els pressupostos del 2022. Perquè pels discursos que s'han fet semblava que fos el primer pressupost de legislatura on haguéssim d'implementar tot el pla d'acció municipal, que segons ha dit la regidora ja ha començat, però que fins ara, en els últims pressupostos, hem vist que en la seva execució, sobretot, no ha acabat implementant-se gairebé res. Sí que és cert, i evidentment no ho podem obviar, que portem gairebé 2 anys de pandèmia, i això, evidentment, ha tingut una afectació, però creiem que no pot ser excusa de tot. Perquè si bé és cert que la pandèmia ens ha generat, evidentment, una rebaixa d'ingressos i algunes despeses noves, també és cert que ha generat també oportunitats en aquests pressupostos, perquè si hi ha els fons Next Generation o hi ha un cert increment d'algunes aportacions, també és per això. Sigui com sigui, creiem que venen molt marcats aquests pressupostos pel fet de que són els últims i pel fet de que molt probablement en aquest últim any vostès voldran explicar a la ciutadania o fer veure a la ciutadania, no?, o demostrar que han executat moltes coses quan en realitat portem 3 anys pràcticament d'anar tirant i no fer massa res de nou. Per una banda, matisar, que ja feia la regidora portaveu de Comuns, aquesta eufòria en l'expansió, diguéssim. Certament hi ha hagut gairebé 7 milions d'euros, 6,6 milions d'euros d'increment global del pressupost, però no tot és creixement del pressupost. La meitat d'aquest increment sí que ve tant d'un petit increment de la recaptació per alguns dels impostos que s'han pujat lleument, sobretot d'altres administracions, i aquests 500.000 euros dels fons Next Generation, que veurem com s'acaben concretant. Però l'altra meitat són nous crèdits. Ens endeutem 1 milió més que l'any passat, 2,5 milions per fer les inversions, perquè ja vam aprovar amb el pla financer que totes les inversions que féssim haurien de ser de nou endeutament, i per tant incrementem 1 milió d'euros l'endeutament per inversió fins als 2,5, i com també comentava la senyora Escribano, hi ha aquest fons, o s'incrementa el fons de contingència en gairebé 2,2 milions d'euros, que són uns diners que es gastaran o no en funció si l'Estat articula un crèdit que ens donaria per pagar sentències, que ja n'hem parlat moltes vegades de com les sentències han llastat i segueixen llastant la capacitat de despesa d'aquest Ajuntament. També tot plegat en un context en què vam aprovar aquest pla econòmic financer fa 3 mesos, que ens havia de permetre millorar la liquiditat i poder afrontar aquesta expansió que avui ens explicaven. Veurem si realment millora, perquè de moment el que hem pogut veure és que aquesta liquiditat no està millorant. Esperem, pel bé de tots, que el 2022 sigui així. Dit això, d'aquest increment real, que no són aquests 7, sinó que no arriben a 5, també 1,5 milió, com ja també s'ha explicat, va a increment de despesa de personal, amb un 2% que no discutim, que ja ve marcat de l'Estat i que és la millora salarial, però també amb una concreció de creació de noves places, algunes de policia que ha explicat, però també amb una certa reestructuració dels nivells de comandament de l'Ajuntament.
No és bona notícia que, com hem sabut aquests dies, aquesta relació de llocs de treball no s'hagi aprovat doncs, amb el suport del sindicat majoritari d'aquest Ajuntament i, per tant, veurem com es concreten aquestes places, però creiem que no és bo doncs, que aquesta relació de treballs no tingui el suport dels sindicats o el suport del sindicat majoritari d'aquest Ajuntament i esperem doncs, que es faci de forma transparent i que tots puguem veure com queden aquestes noves places. Per la resta, i concretant una mica, vostès, les intervencions que han fet, no? Molts els portaveus que m'han precedit, parlaven d'aportacions al pressupost i, com sempre, la regidora ponent ha agraït les aportacions. Tots sabem, i ho ha explicat una mica la regidora de Ciutadans, que aquestes aportacions no surten al pressupost, sinó que són una mena de compromisos polítics, però al pressupost hi ha una partida, no?, que diu manteniment i vostès diuen posant això i això altre. El nostre grup, per l'experiència dels últims anys, ha vist molt clarament que aquestes aportacions, i ho ha vist amb l'experiència d'altres grups molt clarament, i en part en els pressupostos de fa un parell d'anys que vam intentar fer aquesta sèrie de propostes, que això no s'acaba executant en gran part. I vostès deien l'interès és fer aportacions. Votar que no els pressupostos no és fer aportacions i no marcar l'agenda política, perquè vostès precisament la nota de premsa que han fet explicant aquests pressupostos i avui el que han centrat són dos dels temes que en solitari durant molt temps i últimament més acompanyats hem estat denunciant i criticant en aquest ple. Per una banda, la falta de manteniment de l'espai públic i la deixadesa de l'espai públic en global, no un tema concret, sinó com una deixadesa d'inversió els últims anys, que vostès ens negaven, però que mira, és una de les coses que ara més posen en valor, no? Aquesta inversió en l'espai públic. Per altra banda, el contracte de neteja, que hem reivindicat moltes vegades, que des que es va reduir en 1 milió d'euros des del 2012, per tot l'impacte de la crisi econòmico-financera del 2008-2009, doncs que no aconseguíem tenir una ciutat que pogués doncs estar més o menys neta en el conjunt. Més enllà de l'incivisme, que hi és, però que evidentment havíem de tenir un servei de neteja que pogués garantir una ciutat més o menys neta en tots els barris. Per tant, no és veritat que sigui el vot dels pressupostos el que permeti sovint influir més en el que després fa el govern o en el discurs que fa. Per tant, no és un no, el no que farem avui als pressupostos, i ara l'explicaré, no és un no no constructiu, no és un no per carregar-se res, sinó és un no perquè no compartim el projecte ni la manera d'elaborar-ho i perquè tampoc podem fer veure que en un any arreglarem el que no hem fet en tres i posarem un projecte de ciutat que per nosaltres no hi és sobre la taula. Això no vol dir que no hi hagin coses positives, perquè evidentment n'hi ha, i quan hi ha un increment de despesa doncs és més fàcil poder tenir coses positives. I m'agradaria destacar doncs, els Next Generation. Està les tres propostes que vostès fan, una ja està concretada, perquè ja em sembla que ja tenim una subvenció de 191.000 euros pel tema de la Mollet Digital. Veurem com es concreta, perquè portem anys invertint en això i nosaltres no estem massa satisfets, diguéssim, tant de la web com de la relació digital que s'ofereix a la ciutadania de servei amb l'administració, però en tot cas és una bona proposta i esperem que es concreti en positiu. També les altres dues creiem que van en la bona direcció, malgrat que puguin ser doncs, 300.000 entre les euros entre les dues i, per tant, malauradament no ens arreglin tots els problemes, tant a Can Magarola, poder actualitzar el polígon, que també és una denúncia que fem fa molts anys doncs, dels polígons que no estiguin tan tecnològicament com a espai públic, no?, al nivell de la resta o de molts altres polígons que ens envolten, com el tema de millora d'inversió en generació d'energia verda en equipaments municipals, etc. Hi ha coses positives, els hi dic. Evidentment, ni aquest govern ni cap ho fa tot malament i, evidentment, doncs, que hi ha moltes coses que sí que es van fent. Però no hi ha un projecte darrere que faci que Mollet deixi de ser una ciutat gris més de la regió metropolitana. Per exemple, coses que vostès ens diuen ara com una gran novetat i que fa molts anys que sentim. Habitatge. Ens diuen que hi ha 110.000 euros d'habitatge, que aquest any sí que començaran les obres de Francesc Macià. Les obres per habilitar pisos al carrer Francesc Macià fa anys que les presenten als pressupostos que les faran. De fet, vostès mateixos, quan ens van explicar els pressupostos, ens van explicar que hi ha un romanent dels 350.000 euros dels últims tres pressupostos que no s'ha executat la inversió en habitatge social. Per tant, està molt bé posar-ho, ens agradarà veure si aquest any per fi es concreta. Ja dic que aquest any hi ha una mica més de possibilitats perquè l'altre any hi haurà eleccions,
però no creiem que això s'hagi de fer cuita corrents abans de les eleccions, sinó necessitem realment, perquè ho necessita la nostra ciutadania, un parc d'habitatges públic a disposició de la gent més vulnerable que no té o que s'està desallotjant últimament o que no té doncs, un lloc on viure. I això fa molts anys que es diu, hi ha un pla local d'habitatge que no s'ha fet, es fia tot a que el Calderí farà molts pisos, però mentrestant doncs, no va passant res. Tema de mobilitat, que vostè també n'ha parlat. Aprovarem un nou pla de mobilitat. L'últim, que ja està caducat, gairebé no s'ha executat. I ara ens torna a dir que es farà el pla director de la bicicleta, que portem reclamant fa anys perquè era de les primeres actuacions que preveia el pla de mobilitat que acaba de caducar ara. Per tant, és una mica viure un déjà vu de moltes coses que ara venem com a grans novetats i que ja haurien d'estar fetes si aquest govern hagués fet la seva feina. Comerç. Ens parlaven d'intentar, i em sembla positiu, que s'intenti una nova manera, que és fer aquest a peu, tant a la trama urbana com a l'industrial a Can Magarola. Però quantes vegades, quants pressupostos hem aprovat en plans comercials que havien de revitalitzar el teixit comercial de la ciutat? I quin efecte han tingut abans de la pandèmia? No estic parlant de l'últim any i mig de pandèmia, parlo d'abans. Per tant, si veure que es farà un pla comercial, realment som bastant escèptics de que això tingui algun impacte. Parlen d'ajuts i, evidentment, que aquest Ajuntament destina diners a serveis socials i ho segueix fent. Però també, no ens enganyem, els ajuts que vam aprovar per la Covid fa un any i mig gairebé no es van ni gastar perquè no arribaven a resoldre la problemàtica i són partides que van acabar sense gastar. Moltes bonificacions de l'aigua que aprovem, i esperem que aquest any, amb la modificació que s'ha fet, això modifiqui, al final és un 0,7% les que acaben arribant a la gent. Per tant, està molt bé aprovar ajuts, però també acabem després, i ho acabarem veient amb l'execució del pressupost, si aquests ajuts realment arriben o no. La regidora ens deia que som un model a nivell estatal en serveis socials, etcètera, etcètera. Bueno, no sé si és que també donen premis d'això, com tants premis ens tenen acostumats, però jo, passejant per la ciutat i veient doncs, els problemes que té la nostra ciutadania, diria que no, com a mínim segur que no arribem a resoldre'ls del tot. Després vostès ens parlen d'increment d'inversió en via pública i en manteniment, allò que els deia, que portem anys dient i ara vostès també en fan bandera de que s'ha d'incrementar aquesta inversió en via pública, però no sabem com es concreta. De fet, fa dos anys ja els vam demanar a digui'ns quines són les prioritats, per on començarem, quins són els passos, els carrers que es faran accessibles, perquè el pla de mobilitat també, que torna a caducar, deia que havíem de fer doncs, molts carrers i moltes voreres que encara no tenim accessibles a la ciutat. No hem sabut mai quin és el llistat, quina és la prioritat, quin és l'ordre, i ens dona la sensació que s'anirà decidint doncs, amb criteris més electorals que no pas doncs, de prioritats que té la ciutat, o com a mínim ja li vam demanar en privat i li tornem a demanar en públic saber quin és aquest pla d'actuació tant en els parcs com en les places com a l'espai públic de la ciutat. Un altre tema, la participació. La participació ens explicava una cosa que ens sembla molt interessant, que és que volen, els barris són molt importants i ara volen endegar un projecte de participació perquè cada barri doncs, marqui les prioritats de l'agenda urbana del seu barri. Escolta, si això es comença, es fa el 2022, aquestes prioritats aquest govern ja gairebé no les podrà executar. Això tenia sentit a principi de mandat. Entenc que ara al final és més, com una altra vegada, propaganda que no una acció real. I amb la participació aquesta ciutat fa anys que tenim problemes, perquè la participació no és fàcil que la gent participi, no és una cosa automàtica, tu no convoques, i ho sabem, vull dir, no convoques una convocatòria de participació i s'hi suma massivament tota la ciutadania. Cal un treball d'anys de cultura de participació i cal haver demostrat a la ciutadania que participar serveix d'alguna cosa, perquè si has anat a tres organismes o has votat en tres coses que no t'ha donat la sensació que no serveixen per res, deixes de participar-hi. I en aquest sentit pot passar això amb aquest. Tant de bo que no, i tant de bo que ho acabin executant, però no veig marge perquè aquesta agenda urbana que marquin els barris doncs es pugui implementar en els mesos que quedaran de mandat a posteriori. Altres coses, problemes de llarg recorregut que no s'acaben de resoldre a la ciutat. Avui n'hem tingut una mostra aquí, ja han marxat, però hi ha un problema que van generar vostès fa més d'una dècada amb l'obertura d'un centre de culte i no han sigut capaços de resoldre'l 10 anys més tard. Bé, jo diria que com a govern, així en general, doncs manca un projecte, manca un projecte ambiciós per la ciutat de Mollet,
Un projecte que creiem que hauria de rellançar la ciutat que està adormida fa molts anys, generant més riquesa per poder redistribuir-la i gestionar-la d'una altra manera, recuperant la vitalitat comercial, cultural, de les entitats i la capitalitat del Baix Vallès, que cada vegada es feu més lluny, impulsant aquest teixit comercial de referència al territori, tenint realment o intentant assolir un parc d'habitatge social que respongui a les necessitats de la ciutadania, capaç de treure inversions de futur en indústria i en tecnologia i no només més centres comercials i més logística, una mobilitat sostenible amb un pla seriós que es vagi executant no a cop de titular, sinó a cop de realitat, un espai públic de realitat, de qualitat, amb equipaments que també estan quedant obsolets o equipaments de cultura que es necessiten i que fa molts anys que ni se'n parla, com és la biblioteca nova, i a l'alçada tot això de les necessitats d'una ciutadania que sí que volem amb les necessitats cobertes, però que també la volem crítica. Per tant, també una oferta de feina, d'oci, de cultura pel jovent de la ciutat, que cada vegada n'hi ha menys, acompanyar les iniciatives i l'impuls de ciutadans i entitats que moltes vegades sovint moren perquè no tenen suport institucional. Tot això, per resumir, que sí, que evidentment que els pressupostos contenen alguns elements positius, però que en general creiem que ni contenen tot el llistat de llista als Reis que ha explicat la regidora, ni contenen un projecte alternatiu de ciutat que resolgui les necessitats de fons de la ciutadania i que aposti per un mullet de millor futur, sinó que només es reacciona a les necessitats conjunturals. Veurem també en la liquidació, que sempre donem més importància al pressupost que a la liquidació, però volem també veure com acaba concretant-se totes aquestes inversions i tota aquesta llista, aquest PAM nou que ara volen implementar en aquest últim any. Per tant, per tot això que dic, i avui mira, veiem també una altra mostra d'aquesta, no, d'aquesta conflictivitat o aquesta falta de diàleg de l'Ajuntament que fa que siguin diverses les entitats que vinguin al ple doncs, a reivindicar un mullet diferent. Per tot això que he explicat, el nostre vot, amb ànim constructiu, com sempre, i amb tota la cordialitat de l'univers, perquè no té res a veure doncs, discrepar políticament amb discrepar personalment, com sap molt bé la senyora Dionisio, el nostre vot avui serà que no. Gràcies. El senyor Joan David, Junts per Mollet, sisplau. Gràcies, alcalde. Bé, seré bastant breu amb aquesta intervenció. Primer de tot, no parlaré del pressupost del 22, parlaré sí del pressupost del 21, perquè m'ha semblat escoltar que moltes vegades doncs, aquests acords que es prenen amb l'equip de govern per votar a favor d'un pressupost, en el cas nostre doncs, ho vam fer pel pressupost d'enguany, i abans d'haver entrat en la negociació d'aquest nou pressupost, amb les reunions que hem tingut, la prèvia va ser mirar d'aquelles propostes nostres que havíem fet per l'any 2021 quines s'havien complert. I al moment que vam veure que més del 85% de les propostes nostres s'havien complert, vam començar a negociar el pressupost del 2022. Podem ser tontos, però no tant, perquè si se'ns aixeca la camisa, doncs la segona vegada possiblement no se'ns tornarà a aixecar. Per tant, com que vam veure que s'havien complert més d'un 85% les nostres propostes pel 2021, vam entrar a negociar un pressupost que votarem sí i votarem sí afirmativament perquè ho farem. Ho farem perquè nosaltres vam presentar tant aquestes eleccions passades com les altres un model de ciutat. Aquest model de ciutat, doncs, justament amb aquest pressupost fa que ens anem encaminant cap a aquest model de ciutat, que el poden trobar a la pàgina web del nostre partit, del PDeCAT, en aquest cas a Mollet, i el nostre model de ciutat. I aquest pressupost, amb les nostres aportacions, doncs, fa possible doncs, que es pugui arribar a aquest nostre model de ciutat. Les energies renovables, el Mollet com a ciutat digital, les ajudes socials, el desenvolupament econòmic, tant industrial com del comerç, i sobretot també doncs, el que és la seguretat pels ciutadans. Seguretat en la via pública, amb noves zones de vianants, amb nova senyalització horitzontal, com ha comentat també la regidora Ponent, i també amb més policia. Si bé aquests agents són els que ja estaven inclosos en el pressupost del 21, el que era la despesa per la convocatòria
d'aquestes places s'haurà fet efectiva i, per tant, en el pressupost del 2022 hi haurà el cost d'aquests dos nous agents. També hi haurà un parell més d'agents cívics perquè, com vam comentar en alguna reunió, els agents cívics, si són funcionaris, saben quin és el tarannà de la ciutat. També en plans d'ocupació s'han posat com a ajudants d'agents cívics persones durant mig any, perquè no donen per més, però en mig any, evidentment, aquest tarannà de la ciutat, el fer de la ciutat, no s'arriba a conèixer i és bo que incrementem aquests dos agents cívics i que possiblement en l'any 2, pel pressupost del 2023, en la nostra carta als Reis, entre cometes, demanarem una ampliació d'aquests agents cívics per tota aquesta cosa, per tota aquesta sèrie de coses, perquè aquest pressupost fa que ens encaminem cap al model de ciutat proposat pel nostre partit. Votarem sí al pressupost. Gràcies. Moltes gràcies, senyor David. El senyor Diniz, si vol donar resposta al primer torn. Sí, gràcies, alcalde, i gràcies també per les intervencions dels diferents portaveus dels grups municipals. Començaré per l'explicació que ha donat la senyora Vilaret, la regidora Vilaret, del vot negatiu d'Esquerra Republicana, ara Mollet Esquerra Més. Senyora Vilaret, avui vostè ja dona el tret de sortida de les properes eleccions municipals del 2023. Jo me n'alegro que vostès estiguin centrats ja en l'any 2023. Altres governem, altres gestionem i tenim molta més feina que preparar les municipals. Només que no els passi el mateix que els va passar l'any 2019, que vendieron la piel de l'oso antes de cazarlo. I vostè avui ha fet un míting electoral d'una Mollet catastròfica i, per tant, dona el tret de sortida a les eleccions municipals i endavant, endavant, que amb la feina que fan normalment respecte a la gestió municipal, segur que tenen molt treball avançat. Vostè ha fet referència a diferents punts i diferents temes. Jo em centraré primer ara en consideracions que ha fet d'alguna part econòmica dels pressupostos que avui passem a aprovació del ple i que sembla ser que s'aprovaran amb una àmplia majoria d'aquest consistori i amb molts pocs vots negatius. Vostè fa referència, ja ho va fer en el ple anterior i en aquest també, i és normal perquè està relativament vinculat al tema de l'endeutament d'aquest Ajuntament, no? I volen repartir amb un mantra el tema endeutament, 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 i no? a veure lo que queda i lo que cala. Vostès saben, i en l'expedient està, amb aquests pressupostos que s'implementaran i que s'aprovaran avui, es preveu un endeutament, aquest Ajuntament tindrà un endeutament viu del 47,47%. El límit legal, i vostè ho sap molt bé, està en un 110%. Si vostè creu que aquestes ràtios d'endeutament és alta, doncs em sembla molt bé, però no pot dir, no pot valorar que estem reduint notablement l'endeutament d'aquest Ajuntament, tot i estar molt, molt per sota, menys de la meitat del màxim que preveu la llei. Només, per exemple, recordar, que també vostè ha fet referència a l'àmbit de la liquidació del pressupost, el deute viu el 31 de desembre del 2020 era del 57,39 i amb aquest pressupost passarem a un deute viu del 47,47%. Jo crec que és una evidència objectiva, malgrat intentin des del seu grup municipal repetir el mantra que estem molt malament, doncs no estem molt malament, evident que es pot millorar, i com a regidora d'Economia i l'alcalde i tot l'equip de govern treballa i desitja i estem en aquest àmbit de continuar millorant, però no poden repetir contínuament que estem malament a nivell econòmic, perquè no és veritat. I pel que fa al deute viu, perquè ho ha repetit, doncs com dic, i jo també ho torno a repetir, estem molt per sota del límit legal i en aquest cas quedaria amb un 47,47%. I és que amb això ho he de dir també amb molt bona fe i amb tota l'educació i la cordialitat
parlant de deute, he de recordar, ho he portat per si calia dir-ho, i vostè m'ho ha posat fàcil, el deute que té la Generalitat de Catalunya amb aquest municipi, perquè és essencial, és un mantra que repetiré fins que no ens paguin, el deute que té la Generalitat de Catalunya a 20 de desembre del 2021 amb aquest Ajuntament, sense comptar el que tenim judicialitzat, que ja no ho conto, és de 3.840.347,53 euros. A 20 de desembre, o sigui, a dia d'avui, ens deuen gairebé 4 milions d'euros. Si us plau, nosaltres implorarem i seguirem implorant que ens paguin el que ens deuen el conjunt de mulletans i mulletanes, i segurament vostès també ens poden ajudar en aquest sentit. També ha fet referència a l'execució dels pressupostos i ha vingut a dir que aquest govern no fa res i ara ja començaran a fer coses perquè s'apropen a eleccions municipals. També falta la veritat, segurament, no sé si per desconeixement o perquè, com he dit abans, estan preparant ja les eleccions. No és veritat. Si anem a la liquidació de l'any 2020, i són dades públiques i objectives, tenim una mitja d'execució de despeses corrents dels pressupostos municipals d'un 90%. I està en totes les liquidacions. Un 90% és veritat, i cap govern ho aconsegueix, que no s'arriba al 100%. És veritat també fer referència que el tema de les inversions, doncs aquest any, i també em sembla que vam fer referència en un ple, a les inversions amb el tema del Covid, doncs se'ns han retardat. És una evidència. Jo també li recordo, ara també, titular de La Vanguardia el 8 de novembre del 2021. La Generalitat deixa un 20% de la inversió sense executar des de l'any 2013. No serem tan dolents si la Generalitat encara té un percentatge inferior d'execució. La Generalitat i l'Estat, La Generalitat i l'Estat, que si no m'equivoco, tenen entorn d'un 70% del pressupost, o sigui, de l'execució dels pressupostos. Doncs Mollet té un 90%. Sí, és veritat, no arribem al 100%. Segurament cap govern hi arriba perquè, com hem dit al principi, doncs passen moltíssimes coses durant l'any. Intentarem pujar-ho i en aquest sentit anem. També et fes referència a temes concrets, ha posat com a exemples temes d'execució de temes concrets, com per exemple el pla director de la bicicleta, doncs segurament els resta de grups municipals sí que ho saben perquè m'ho han preguntat, vostès en aquest cas no. El pla director de la bicicleta està ja, es va ser fet amb ajuda de la Diputació de Barcelona, s'està analitzant els serveis tècnics i per tant el compromís és tenir-ho aprovat aquest any i poder-lo executar. El tema de l'habitatge també, no sé si ho hem parlat amb vostè, si ho hem parlat doncs m'estranyaria molt la seva intervenció, però sí que la regidora d'habitatge ho va explicar en el ple municipal a vegades, doncs per donar seguretat jurídica als procediments que són innovadors, com aquest dret de superfície, que és un procediment innovador, doncs les coses no van tan ràpides com voldrien. No és mala fe, no és deixadesa, simplement és que des d'aquest govern municipal intentem fer les coses bé i ser innovadors. I, per tant, doncs són procediments que s'estan retardant, però que des de la regidoria d'habitatge i des del govern municipal ja tenim, podem dir, ja veiem la llum al final del túnel i sabem que aquest any 2021 es començaran a fer aquests habitatges. El tema del pla de mobilitat, doncs el mateix, vostès saben que també està a la Diputació de Barcelona, que va haver-hi un problema de licitació, que ja s'han començat els treballs tècnics i altres referències que ha fet. Jo només, com que també ha volgut dir que ho ha volgut deixar, no? Com que no es fa res, aquest govern no fa res, porta 3 anys, no? O 2 anys portem des que vam guanyar les eleccions municipals i vam conformar el govern, no hem fet res. Només aquest any 2021, resfaltat del carrer Sant Jordi, vorera d'inversions, a banda del que s'ha fet amb despesa ordinària, resfaltat del carrer Sant Jordi, vorera del carrer Picasso,
Canvi de senyalitzacions acústiques dels semàfors, que, com sabeu, van amb senyals acústiques. Ampliació de la vorera del carrer Sadurne, reasfaltats a l'Avinguda Gaudí, reasfaltat a la rotonda de Sant Vicenç. L'arranjament del segon tram de la Rambla Salvador Espriu, reasfaltat d'Avinguda Llibertat, que suposo que sabran llegir la nota de premsa i sabran que comencen per acord amb els comerciants al Nadal. També la segona fase de Vínsia, la Vínsia, del carrer Vínsia, que també començarà al gener. Les obres del pavelló de bàsquet, que també s'han fet durant aquest estiu. S'ha canviat el clima de l'Ajuntament, s'ha canviat el clima del Museu Abelló, s'ha canviat el clima del SAI, que és un sistema tecnològic, s'ha canviat els mòduls de vestidors del club de futbol, s'ha canviat la fusteria de la nau de la brigada d'obres, s'han fet obres i estan fent obres de l'ALEFA, hem invertit més de 100.000 euros en obres de les millors escoles en aquest estiu. S'estan fent les obres de climatització de la biblioteca, s'està canviant la coberta de l'espai Sant Jordi. Només hi ha inversions, però sembla ser que aquest govern no fa res. No? Ja m'estic veient. Quan fem coses l'any vinent diran ho fan ara perquè s'apropa les eleccions. Ja m'estic veient el titular. Però bueno, una cosa, no em puc estar de dir-ho, tot i que ha fet referència al portaveu de Junts per Mollet. No? Ja és el colmo de los colmos que vostè es fiqui o faci referència al vot que facin els altres grups municipals. Portem, des d'aquest inici del mandat, hem consensuat i hem negociat pressupostos amb Junts per Mollet, amb Ciutadans i amb Mollet en Comú, home, que siguin ells els que valorin si des d'aquest govern municipal hem assolit els acords o no, no vostè. Perquè, clar, que vostè valori ja el vot de la resta de grups municipals ja em sembla el colmo de los colmos. I vostè diu que també, ja em sembla que ve de 3 o 4 anys el titular, manca projecte de ciutat. Aquest govern li falta projecte de ciutat. Des d'aquest govern pensem que a vostès no només els hi falta projecte de ciutat, sinó que els hi falta treball. És que no tinc aquí cap full en blanc, però perquè està guixat. Però li podria ensenyar les propostes del grup municipal d'Ara Mollet Esquerra Més, i vostè sap, en aquest pressupost i en el de l'any passat, zero propostes. Zero propostes. L'únic grup municipal que no ha presentat aquest equip de govern, no ha presentat aquest govern ni una proposta. Jo, sincerament, em quedo perplexa ja com a molletana que en els pitjors anys de gestió pública, en els pitjors anys que hem viscut una pandèmia, no hi hagi cap proposta d'aquest grup municipal. No ens sorprèn el vot negatiu. De fet, quan vam veure que teníem propostes de Ciutadans, que teníem propostes de Junts per Mollet i teníem propostes de Mollet en Comú, però no teníem propostes d'Ara Mollet Esquerra Més, doncs, evidentment, tampoc és cap sorpresa. Ja els hi vaig dir també amb carinyo, els hi vaig dir en el ple del POM. Vostès han entès una manera o de fer l'oposició, que simplement contraposició a aquest govern. Vostès no van aconseguir, i no passa res, el govern d'aquesta ciutat després de les municipals, i des de llavors s'han instaurat en seure a la cadira i criticar tot el que es fa, no proposar res, no fer res i criticar, doncs ens sembla bé. Per sort, ja hem dit, aquest pressupost s'aprovarà amb un ampli consens de ciutat, malgrat vostès. Jo només, i no, cadascú fa la política que considera i ja s'explicaran i ja segur que ara m'intentarà explicar a mi. Jo només m'agradaria dir una frase que jo la tinc molt present i és que es poden mantenir molt ferm en les conviccions, i això és bo i és legítim, però això en cap cas està contraposat en buscar els consensos. I per tant, jo ho sap i vostè, jo crec que o almenys així, jo crec que ho va entendre des de l'equip de govern, quan ens vàrem reunir amb vostè per explicar els pressupostos, estàvem oberts. Evidentment, si demanessin coses que no estiguéssim d'acord, no l'haguéssim acceptat, no?
però segurament haguéssim arribat a algunes propostes possibles per incorporar els pressupostos. Ja dic, no ens sorprèn el vot negatiu, només els esperem amb la mà estesa per l'aprovació dels pressupostos de l'any vinent. Mentrestant, aquests pressupostos tiraran endavant. Complirem amb el que avui, com a regidora d'Economia, he explicat. Continuarem millorant la ràtio d'endeutament d'aquest Ajuntament, que està molt per sota del que marca la llei. Continuarem millorant el període mig de pagament i, evidentment, complirem amb els acords que hem arribat amb la resta de grups municipals. I ara ja només per fer referència als altres portaveus, doncs, per no repetir-me i per no allargar el tema, repeteixo una miqueta el que he dit al principi, que és que des de l'equip de govern hem volgut que aquests no fossin només els pressupostos del govern, sinó del conjunt de la ciutadania, i que, per tant, agrair doncs, les propostes que heu presentat, que segur que han enriquit el pressupost que avui s'aprovarà en aquest ple. Gràcies. Pregaria que el repartiment de fulls es poguessin deixar, i més quan alguns són de l'àmbit de la sanitat pública i es fan repartiment vulnerant els principis democràtics de la discussió parlamentària d'un punt tan important com és el pressupost municipal. Això demostra una actitud davant de certes situacions. Quedant palès aquest comentari, ara sí que faré referència al que és molt important, que és el pressupost municipal de cara a l'any vinent. La regidora d'Economia ho ha explicat, jo crec, amb detall, i ha explicat també, ha rebatut alguns comentaris fets fonamentalment pel grup d'Esquerra Republicana. Vull començar i faig referència a una frase que ha utilitzat la portaveu de Mollet en Comú. Nosaltres volem estar lluny de ser els del no. Aquesta és la frase que ha utilitzat i que comparteixo. Per tant, agraeixo enormement que els grups de Junts per Mollet, de Comuns, de Ciutadans, estiguin lluny del no. I, per tant, que hagin fet l'esforç de poder apropar, poder parlar, poder dialogar, poder presentar sobre la taula propostes en benefici de la ciutat. Segurament amb molts matisos, amb molts colors, amb molts accents, només faltaria. La ciutat és plural, la ciutat té molts colors i molts accents i, per tant, la voluntat del govern municipal entre els dos partits que governem la ciutat, de Podem Mollet i del PSC, és intentar sumar en aquest sentit de donar el millor que puguem per la pròpia ciutat. I per tant, com deia la regidora d'Economia, farem tot l'esforç necessari per complir amb els compromisos que hem adquirit, amb aquells que volen adquirir compromisos vers la ciutat, anant més enllà de les pobres sigles polítiques i anant més enllà d'un resultat a curt termini d'un vot electoral. I per tant, mirar en benefici dels molletans i de les molletanes. I per tant, a tots ells, tant aquells que fan l'afirmació de votació positiva del pressupost municipal, per tant, amb corresponsabilitat, tant aquells que fan l'abstenció per dir que, evidentment, no és la nostra proposta ni estan recollides el 100% de les propostes, cosa també, per altra banda, legítima, doncs també agrair aquest vot, diguem, d'abstenció. Cert és, altres, lluny de posar-se en aquest espai de diàleg i de consens, es posen en un déjà vu, que és el no, el no, el no, el no, el no. Crec que a casa Esquerra Republicana, més. I per tant, és molt encertat el comentari de la seva portaveu de dir, sembla que estiguem recordant, sí, nosaltres tenim la mateixa sensació. Fins i tot una sensació que recordo dolorosament quan vostès van ser un dels partits que en un moment molt complicat, en un moment molt difícil de la ciutadania, de la ciutat, a nivell sanitari, a nivell econòmic, també van estar en el no permanent. A l'època Covid, per entendre'ns, Covid que no ha desaparegut. Que no ha desaparegut, això siguem-ne conscients. I les últimes dades així ho demostren. Jo crec que la vida, i més probablement, no sé si més, o igual, en política, l'amargor, la frustració, no són bones companyes. Perquè creen un vel, creen un vel
que fa veure les coses d'una manera molt distorsionada. Molt distorsionada. Ja sé que els hi dol que els expliquin aquestes coses. I per tant jo crec que el treball, la il·lusió per canviar les coses, aplicar un cert optimisme, obrir les mans per arribar a acords i no posar-se-les a la butxaca, jo crec que és, té més sentit a la vida en general, i també a la política, perquè en definitiva la nostra responsabilitat és intentar actuar des de la màxima humilitat, treballar cada dia per millorar les condicions d'aquells que n'han escollit des del govern, perquè hi ha més responsabilitat, però també des de la pròpia oposició. Una actitud que lamentablement s'ha demostrat que per part del seu grup ha sigut absolutament inexistent. Fins i tot, arribant al punt, que això em sembla... no trobo l'adjectiu, perquè segurament és un adjectiu massa gruixut, de desmereixer aquelles coses que passen de bé a la ciutat. Fins i tot que hi hagi una entitat a nivell estatal, que no sé si és perquè és a nivell estatal que vostès la desconsideren, que hagi reconegut que els serveis socials de l'Ajuntament fan una bona feina. Amb unes frases que queden gravades. No queden gravades en mi, sinó queden gravades en el registre d'aquesta sessió plenària. Aquesta és l'actitud d'Esquerra més a la ciutat de Mollet. Jo puc entendre perfectament que vostès diguin no, nosaltres posaríem l'accent aquí, posaríem l'accent allà, però com ho deia, encara que vostès treguin papers, poden treure els papers que vulguin. Però fa massa temps que aquests papers els tenen guardats sota clau i que no han tingut cap voluntat d'acordar amb el govern municipal i compartir-los. I per tant, fins i tot plantegen dir, no, és que vostès creen problemes. No sé si creen problemes, que és fer complir la llei tal com està regulada avui respecte a algunes qüestions que vos plantegen. Perquè segurament fent aquell disgust, si volen vostès, demagògic i populista, segurament vostès en el govern de la Generalitat deuen tenir molts problemes, perquè també tenen contínuament conflictes. Però no val la pena entrar en aquesta situació. I per tant, jo crec que els problemes s'han d'analitzar en el seu just terme, veure d'on venen, i després a partir d'aquí, en fi, cada un es pot posicionar. I per tant, tots, i cada un dels comentaris que vostès han fet, el grup d'Esquerra més, són despectius, desmeixeradors, de tota la feina que fa no solament el govern de la ciutat, sinó també els funcionaris públics. Perquè recordo que el premi aquest de serveis socials el donen als serveis públics de l'Ajuntament, per tant, a funcionaris i funcionàries públiques. Per tant, també desmereixen a la funció pública. Ho han dit vostès i està absolutament gravat. Per tant, llista de desitjos, la llista dels reis, tot és fosc, tot és gris, probablement és que no viuen a Mollet. Probablement és que no es passegen per Mollet. Probablement és que, m'atreveixo a dir, que no es coneixen Mollet, només coneixen el seu entorn més immediat, tancats, diguem, amb un corset, i amb aquesta visió, torno a repetir, catastrofista, d'amargor, de frustració, d'expectatives, com deia abans la regidora d'Economia, que no s'han vist complertes. I després, clar, quan els hi rebaten alguna d'aquestes qüestions, ja sé com vostès fan aquest discurs, dir, no, és que això no ho han fet perquè l'Estat ens deu. I quan nosaltres els vam d'aquí, dius, no, és que això no en volem sentir parlar. Bueno, doncs miri, si vostès tenen aquesta excusa per allà, doncs acceptin que la Generalitat de Catalunya, negre sobre blanc, 3.800.000. Negre sobre blanc de la Generalitat de Catalunya. I ja no dic cap cas, i ho ha dit molt bé la regidora d'Economia, aquells que estan amb contenciosos administratius. Ja no entro en aquesta xifra. 3.840.347 euros amb 53 cèntims que en aquest precís moment hi ha de deute de serveis prestats als molletans i a les molletanes per part de la Generalitat de Catalunya. I vostès m'han de dir, ja ho han dit, no, és que l'Estat no ens paga això. No, escolti, no defugi del tema. Aquesta és la realitat. Després diu una altra cosa, diu, no, és que vostès els hi porten recursos i no se'ls gasten. Ho ha dit en un àmbit com molt dedicat, que és l'àmbit de serveis socials. Jo pregaria una mica de prudència. Que vostè em digui que no s'ha executat una inversió determinada, que no em digui un projecte determinat si el carril bicicleta o l'estudi bicicleta. Li accepto. Però a l'àmbit de serveis socials, que hem fet un esforç econòmic brutal, que hem retallat diners de moltes altres partides per dedicar-los en època Covid a serveis socials, no sé si és injust o és indigne.
Utilitzin vostè l'adjectiu o injust o indigne. I ara afrontem el pressupost del 2022. I fixi's, repassant, per cert, totes les dades econòmiques que li ha dit la regidora, no les escriu la regidora. L'escriuen els funcionaris públics d'aquest Ajuntament, els responsables dels serveis econòmics, la intervenció de l'Ajuntament, per tant, són oficials. No hi ha al darrere, diguem, el dogmatisme polític com vostès sempre creuen veure en qualsevol cosa que pugui passar. Repassava les previsions, i són previsions, eh? Són previsions, i per tant aquestes previsions, és cert, per part d'altres organismes, fins i tot per part del propi Ajuntament, es poden veure escapçades per qualsevol situació que es pugui produir. Quan repassava les dades de previsió, ho he dit tres vegades, em sembla o quatre, de previsió d'ingressos, resulta que a l'Estat hi haurà un increment d'ingressos, de recursos per part de l'Estat. Quan mires la Diputació, hi ha un increment de recursos de la Diputació. Ah, quan mires la Generalitat de Catalunya, hi ha un decrement de recursos a l'Ajuntament. I vostès poden dir, no, és que no ho poden comparar l'any passat perquè hi havia Covid. No, no, és que l'Estat i la Diputació també van aportar recursos per Covid. I l'únic que la previsió, per cinquena vegada, d'ingressos de la Generalitat, baixa. Baixa. Els dic perquè és important que en aquest últim, diguem, dies de negociació i de més, els recursos que vagin a l'Ajuntament, perdó, ho dic en bon sentit de la paraula, els recursos de la negociació política que vostès estan portant amb els d'Esquerra Republicana, intentin veure si podem recuperar aquests recursos, no al món municipal, arreu, arreu, perquè els fons que van de contingència aquests han baixat. Per tant, també hi ha aquesta realitat que no els hi agrada, no els hi agrada sentir de cap de les maneres. Però és la realitat, la dolguda realitat per vostès. Perquè, clar, una cosa és sentar-se a l'altre costat de la cadira quan no es té responsabilitat de governar, i l'altre és governar a vegades amb moltes dificultats, efectivament, i les dificultats s'han d'afrontar. I nosaltres ho hem intentat, les ràtios d'endeutament, les ràtios de pagament, totes aquestes. Hem fet un esforç increïble, i aquí sí que cal fer, trencar una punta de llança a favor de tots els funcionaris públics, dels excel·lents professionals que té aquesta ciutat, per tal d'això anar-ho millorant, com així ens demostren els informes econòmics i els informes d'intervenció que formen part del propi expedient. Hi ha una matització que vostè ha fet, no? És que, a més, aquí és que hi ha el principal sindicat majoritari que ha votat en contra. Sí, sí, perquè ells consideren que hi ha una plaça que és més prioritària que una altra. Però és que el govern és el govern. I com que no es vulnera cap precepte legal, doncs hi ha una opinió respectable enormement, i també val a dir que l'altre sindicat, també majoritari a l'Ajuntament, ha donat el seu vistiplau. Per tant, les coses són com són, nosaltres tenim la responsabilitat de governar, intentem, i ho dic dues vegades, fer-ho, com ha dit molt bé el regidor d'Economia, amb la mà oberta per poder-hi treballar, amb propostes serioses a sobre la taula, com tots els grups avui presents en aquest ple, excepte Esquerra Més, han fet i han treballat, i per tant, jo no sé si és veritat o no això de que comença la campanya electoral, perquè ja fa un any que ja vam fer-ho, però, en definitiva, nosaltres aquest pressupost el presentarem el pressupost per l'any vinent, aquest no és l'últim pressupost, i després, en tot cas, no serà Esquerra qui digui si el Partit Socialista tornarà a presentar un altre pressupost municipal. Això ho diran els ciutadans i ciutadanes, i per tant, no tenen el poder de la veritat absoluta com no el van tenir ara fa dos anys i mig, tres anys. Per tant, aquest és el pressupost municipal que els hi plantegem, un pressupost que estan incorporades propostes per escrit negre sobre blanc de compromisos amb Junts per Mollet i amb Ciutadans, que hi han recollides propostes en part, com deia molt bé la portaveu de Comuns, propostes del grup de Comuns, que hem treballat de valent amb Podem Mollet per també, diguem, quadrar tot el que significava aquest full de ruta que ens agradaria desenvolupar de cara al 2022. I no sé, segurament també els hi podré fer, perquè no cal desmereixer cap ajuda, ni que sigui ajuda divina. Doncs potser també els hi hem de deixar els Reis Mags d'Orient perquè ens ajudin a poder-lo fer realitat.
ja que és una llista de Ses Majestats dels Reis Mags d'Orient. Però, en tot cas, per si cas ells no ho porten, nosaltres posarem la feina necessària, l'optimisme necessari, l'il·lusió necessària, buscarem les complicitats necessàries per fer possible, i si en lloc del 90 és el 92%, benvingut sigui. Segon torn. Senyor Escrivany. Sí, molt, molt, molt breu, eh? Només perquè això que deia que volem estar lluny de ser els del no, volíem fer un matís. És que no ho som, els del no. No és ben bé així, volíem dir. Som els de sumar i podríem fer una llista de tot allò que hem votat que sí. Sí, és un breu matís. Sí, d'acord, perfecte. Jo, si em permeten, ja sé que avui no em toca a mi fer la rèplica més gran, però des de Mollet en Comú volíem posar dos o tres punts o subratllar, no? Hem aportat en tot allò important per la ciutat i de vegades hem arribat a acords i de vegades no. Però recordem que en els pressupostos del 18, del 20 i d'enguany doncs aportem això, aquestes propostes, perquè hem posat com a prioritat aportar de nou, construir, posar en valor i en farem seguiment. I això també és una idea que volíem posar molt important. Esperem que es compleixin els compromisos adquirits i no ja per aquest grup de Mollet en Comú, sinó pels compromisos adquirits amb la ciutadania. Tan sols això. Gràcies. Senyor Vilaret. Com sap que he demanat la paraula si no em mira vostè? No m'ha mirat en tot el ple. Podria mirar-me que no passa res. Perquè aquesta caricatura que han fet d'aquesta mena de diable o dels del no i de la ciutat catastrofista, vostès no m'escolten. Perquè jo no he dit en cap moment que no hagin fet res. Al revés, he dit, tot govern fa coses i veiem algunes coses positives. I sí, votem que no. Votem que no perquè la capacitat d'incidència sobre aquests pressupostos, quan vostès ja tenen una majoria per aprovar-los, és nul·la, perquè no necessiten el nostre vot. Igual que el seu grup en altres plens o en altres institucions fa quan no té capacitat d'incidència en el pressupost perquè el negocien uns altres. Però aquest pressupost s'aprovarà malgrat el nostre vot. Per tant, quan la nostra capacitat d'incidència és nul·la, no els regalarem una abstenció a canvi de res. I sí que hem fet propostes. L'any 2020, tinc aquí la llista de propostes, l'any 2017 també ho vam fer, i jo és clar que puc valorar el resultat de les negociacions que vostè hagi fet, només faltaria. Jo no he criticat, ni he insultat, ni he criticat a cap grup, però puc valorar els compromisos que vostès han adquirit i com els han executat els darrers anys. Amb nosaltres, quan li vam presentar una llista de propostes, no ens en van acceptar gairebé cap, ja vam veure que no era la manera. I ja ho entenc, perquè vostès ja tenen el pressupost aprovat molt més barat amb altres grups que són els que estan falcant aquest govern. Podemos des de dins, Ciutadans des de fora. I Junts, que no se sap ben bé, però també sembla que sí. Perquè a la pràctica està votant a tot que sí. Per tant, és molt respectable la seva majoria, però no ens demanin als altres una adhesió cega al que vostès negocien amb la seva majoria. Nosaltres de vegades som els del no. Sí, votem que no a coses, també ens abstenim i votem que sí a altres. I ja sabem que sempre vostè, el senyor alcalde, que ens parla d'amargor i frustració, sempre necessita un asa dels cops. El ple de les ordenances doncs, va ser la senyora Escribano. Avui doncs, sóc jo, no? I sempre hi ha d'haver algú que sigui el que no vol el bé per la ciutat i només veu mal a tot arreu i que no pensa en el futur dels molletans. I llavors ja vostès fan pel boc gros, diuen que he criticat els funcionaris, que no treballem, perquè evidentment sempre van a la crítica, no fan feina, no fan no sé què, m'agradaria veure si s'han llegit els pressupostos, molts dels que avui han fet intervencions aquí. Però és igual, perquè si un vota que si ho s'absté, tot el que digui és meravellós i fantàstic, i si un fa una intervenció crítica, doncs ja se sap que és el dimoni amb cues, ara que venen els pastorets, a part dels reis, com deia el senyor alcalde. Coses concretes que em retreien. El tret de sortir de les eleccions del 23. Escoltin, ja fa anys que ens anem veient en aquest ple. Ja he viscut moltes prèvies a eleccions municipals i tots sabem i hem vist, i preguntin-li a qualsevol de la ciutadania, que l'últim any abans d'eleccions doncs es multiplica l'obra al carrer doncs per 3 o per 4, ho sap tothom. Vostè m'ha fet un llistat de coses com a inversions que són obres de manteniment de la via pública bàsica. S'ha deixat la reixa del carrer Abat Escarré. És a dir, m'ha fet un llistat com si fossin unes grans inversions, coses de manteniment, que està molt bé, que clar que se'n fan. O sigui, és impossible no fer res. Vostès, clar que fan coses. El que nosaltres els retraiem és que
Tots els grans projectes que presentaven en el PAM municipal els han concentrat en aquests pressupostos i que no ens creiem que s'arribin a executar. Però, escolti, potser ens equivoquem, és la nostra opinió. Per això no cal que s'ofenguin tant i es posin tant les mans al cap com si votar uns pressupostos que no fos trair a la ciutat i no hi vivim i estem tancats i som... Bueno, no sé, una cosa que em sembla que la que porta amargor i frustració és vostè, perquè jo estic la mar de contenta. I tant de bo que vostès compleixin tots aquests pressupostos. Ja ho veurem, ja ho parlarem l'any que ve. Vostè, com sempre, perquè també diu que són previsibles, vostès també molt, quan es veu que no és. No treballem el deute de la Generalitat, que ja li vaig explicar, en vam parlar les ordenances. A dia d'avui, això no és deute, això són pagaments pendents, que si mirem els de l'Ajuntament són 3 vegades més a proveïdors. No és el mateix deute que pagaments pendents, i vostè ho sap perfectament. En tot cas, vostès abans, quan recordo molt que quan teníem la Conselleria de la Generalitat d'Economia, quan era el senyor Junqueras o després el Pere Aragonès, sempre deien, parlin amb els del seu partit. Doncs mirin, avui tenen aquí un regidor de Junts per Catalunya i vostès tenen un pacte a la Diputació on s'entenen perfectament perquè són molt propositius. Parlin amb aquesta conselleria i segur que s'entenen millor aquesta vegada. No ho sé. Què més em deien? Que no és mala fe, que no és deixadesa. Jo no li he dit que tingui mala fe, senyora Dionisio. No penso en cap cas que governin amb mala fe. Jo crec que és un projecte esgotat. Farà 36 anys a les eleccions que governen i crec que se'ls ha esgotat el projecte fa molt de temps i he explicat moltes vegades per què. No he parlat de mala fe, ni de deixadesa, ni de que no treballi, ni de que els funcionaris no facin les coses, no em facin dir coses que no he dit. En tot cas, contestin el que dic, no s'inventin el que els agradaria que digués. I vostès parlen de consensos. Això no són consensos. Aquests pressupostos, durant aquests 15 dies que vostès han enviat els quadres i tot el pressupost complet, ni amb les 48 hores abans que marcava respecte a la comissió, no han canviat ni una partida. El que han negociat, en tot cas, són acords polítics, que ja ho he dit, que no estan en aquests pressupostos que negociem avui. Són acords que vostè diu que es compromet a fer, veurem. I ja li dic, clar que puc valorar que amb la capacitat d'incidència que tenim, que és nul·la, no canviarem per res aquests pressupostos i que no hi estem d'acord. Vostè deia, alcalde, un déjà vu del no. Un déjà vu del mateix de cada any, també, de vostès. Per tant, deu ser un déjà vu compartit. I ha dit que sempre ens retreuen les mateixes coses. La màxima unitat. Acabem de veure avui, només en aquest ple, dos col·lectius que han vingut a manifestar-se perquè precisament crec que no estem aconseguint la màxima unitat ni consens en moltes dels projectes que vostè vol encapçalar. Després dient que jo he criticat els serveis socials. Jo només he dit que quan vostè fa euforisme precisament dient que tenim els millors serveis socials de l'Estat, doncs home, segur, perquè jo ho veig cada dia, que hi ha problemes als quals no arribem. Per tant, tampoc cal fer eufòria amb això. No he criticat que serveis socials no faci les coses bé. I he parlat en concret no de la feina de serveis socials, sinó de subvencions que vam aprovar pel tema de Covid i modificacions de pressupost d'ajudes a comerciants, empresaris, etcètera, que no es van arribar a executar. He parlat d'això i he parlat de bonificacions d'aigua que després, quan veiem l'execució, tampoc arriben a tanta gent. No he dit que les assistents i assistentes de serveis socials no fessin bé la seva feina, perquè vostè sempre ho deriva això. I també en els funcionaris. Ara el discurs de la regidora li han fet els funcionaris, que això també em sembla surrealista que ho digui vostè, perquè suposo que és un discurs polític que fa la regidora i no li fan els funcionaris. Les dades que fa servir, evidentment, són d'intervenció, interpreto, i jo no he posat en qüestió les dades d'ingressos i despeses que feia servir. Dit això, escolti, es pot discrepar, es pot votar que no uns pressupostos que vostès ja tenen aprovats de fa molt de temps amb altres grups, molt respectablement, igual de respectable que és la nostra posició, i no cal que com he dit, ens posin banyes i cues per això, i en seguirem parlant i veurem si tot això que diem nosaltres, que vostè diu que hem fet el tret de sortir de les eleccions, i tant que nosaltres volem governar aquesta ciutat. L'alcalde deia, és molt fàcil mirar-s'ho des de l'altra banda. Escolti, doncs posi-s'hi vostè a l'altra banda, si vol, si és més fàcil l'oposició. Nosaltres ambicionem, crec que molt respectablement, com tots, transformar la nostra ciutat com creiem que s'hauria de transformar i, per tant, liderar-la i governar-la, sí. I no passa res, i confrontarem projectes i doncs, ja veurem com va. I si, escoltin, si continuen vostès 40 anys més, doncs mira, serà el que la ciutat vol. Per nosaltres serà una desgràcia, però evidentment que respectarem el resultat democràtic. Gràcies. Senyora, sí, hi ha aplaudiments també, o podem seguir? Senyora Vi.
Només per al·lusions, no tinc cap accés amb el conseller d'Economia perquè el meu partit és el PDeCAT i no Junts per Catalunya. Ho dic perquè no em feu de recader perquè no ho puc fer-ho. Gràcies. Senyora d'Inicio. Sí, bé, per no entraré a les aspectes que ha comentat la senyora Villaré, perquè segurament veiem les coses molt, molt diferent. Evidentment, tot el respecte als vots dels diferents grups municipals. Respectem enormement el no, respectem enormement el sí i respectem enormement l'abstenció i, per tant, en cap moment hem criticat, però, evidentment, ens hem pogut donar també la nostra opinió. Només entrant-me amb el tema dels pressupostos per acabar la meva intervenció, en principi, aquests pressupostos de l'any 2022 creiem que són uns bons pressupostos, uns pressupostos que, com he dit, no hem volgut que fossin els pressupostos del govern municipal, sinó que són els pressupostos de la ciutat o de gran part del plenari avui representat i, per tant, aquesta ha estat la voluntat consensuar, no per necessitat, perquè, evidentment, si no haguéssim parlat amb el primer vot afirmatiu ja haguéssim deixat de parlar i no ha estat així, i la resta dels grups municipals ho saben, sinó perquè creiem, sincerament, que sempre hem de buscar el màxim consens possible i més, encara més, en aquests moments que estem vivint, que la gestió municipal es complica enormement. I només acabaré doncs, recordant que els pressupostos que avui passem a aprovació doncs, que s'han elaborat amb la vocació de contribuir a la recuperació econòmica de Mollet després de la crisi econòmica, social i sanitària que està provocant la Covid i que tal com s'ha dit també en altres intervencions, posen al centre la millora de la vida dels molletans i les molletanes, també dels nostres barris i, per suposat, contribuir a la recuperació econòmica. Si no demanem més intervencions, passem al punt de votació. Com deia molt bé la regidora d'Economia, un projecte pressupostari que recull no solament les propostes del propi govern, sinó d'altres grups municipals que donaran el seu vot afirmatiu i el que s'abstindran. El compromís meu com a alcalde i del conjunt dels regidors i regidores de tot el govern de fer tot l'esforç i treballar incansablement per fer complir la totalitat de les propostes que han estat no solament negociades, sinó que creiem que són bones per la ciutat, d'aquest pressupost a l'entorn de 73 milions d'euros aproximadament, 100.000 amunt, 100.000 avall, on posen la petjada i posen l'accent en aquests elements que ha explicat la regió d'Economia de seguir treballant per enfortir, per potenciar, per fer créixer l'escut social que tenim a la ciutat, per poder ajudar i empènyer aquesta recuperació econòmica molt embrionària que sembla que tenim i que es pot quedar escapçada en funció de com vagin els indicadors de Covid, però que en definitiva intentarem posar els esforços necessaris amb tot el que significa la millora, el manteniment de tot l'espai públic de la ciutat, amb inversió, amb manteniment i amb neteja. Per descomptat, també, el tema de la recuperació econòmica té que anar lligat, almenys baix del nostre punt de vista, i això jo crec que és compartit per tots els grups que donaran d'alguna manera el vot afirmatiu al pressupost, en poder generar ocupació i que aquesta pugui ser sempre condicionadament de la major qualitat possible per tal de donar oportunitats als molletans i les molletanes. Per descomptat, la petjada que probablement fa uns anys podia passar una mica més desapercebuda, tot i que aquest govern sempre ha plantejat propostes en aquesta direcció de l'emergència climàtica, de la sostenibilitat. Aquí també hi ha una petjada molt més important en aquests pressupostos i, per descomptat, amb tot allò que significa, com deia la regidora d'Economia, dels serveis públics, que vol dir aquell servei que l'administració presta en el conjunt de ciutadans i ciutadanes, siguin en l'àmbit de la cultura, de l'esport, dels serveis socials i de tants, o de la digitalització imprescindible i molt més en aquesta nova època que ens ha tocat viure. Que probablement, si no l'haguéssim viscut així, això hauria sigut molt més lent, però que ara es fa imprescindible accelerar-ho. Des de la transparència, des de la humilitat, des de la proximitat, no solament respecte als grups municipals, sinó també des del conjunt de la societat civil molletana i des de cada un dels ciutadans i ciutadanes que a vegades no estan en cap plataforma, en cap entitat ni en cap club, sinó que tenen les seves pròpies opinions i, per tant, també
escoltem a peu de carrer, a on se'ns planteja una nova oportunitat, que són aquests fons europeus que nosaltres tenim en aquestes tres grans calaixos que ha explicat la regidora d'Economia, i que aquests tres grans calaixos hi ha molts altres projectes que estan a dintre, que de moment ja hem tingut alguna aprovació inicial d'aquests 190.000 euros, em sembla que són aproximadament, que tenen a veure amb un d'aquests àmbits. Esperem que també el govern de l'Estat tingui a bé d'aquells projectes que hem presentat, o com deia alguna regidora, la Carta als Reis, que hem presentat en els projectes europeus, se'ns pugui dotar de recursos, que en definitiva seran beneficiosos per la ciutat, i en definitiva continuar amb aquell full de ruta que el govern de la ciutat va plantejar a l'inici d'aquesta legislatura, que s'ha vist estroncat per aquest període dramàtic viscut per moltes famílies del Covid, i que ara pensem que podem seguir donant aquest impuls amb independència de quan i de quina manera es puguin produir unes eleccions municipals o d'un altre àmbit, perquè el nostre compromís és fins a l'últim minut, fins a l'últim dia, en aquell que ens han donat el compromís i les votacions els molletans i les molletanes, agradi o no agradi, perquè sempre els resultats, a vegades els partits polítics no els agrada agradant, però cal respectar-los. I que també, saben que ho dic moltes vegades, reforçar el missatge de pedagogia que ha de tenir la política. La pedagogia, i tornaré a reiterar, senyora Escribano, no, si ho he interpretat malament ho lamento, de no quedar-se solament al no, sinó intentar fer l'esforç d'intentar aproximar posicions en benefici no d'un mateix, no de la seva formació política, fins i tot no dels seus propis votants, sinó en benefici de molts altres que són els que esperen aquestes respostes, i aquí intentarem estar-hi sempre. La discrepància és bona, la discrepància ajuda, la legitimitat del vot per descomptat només faltaria, i no el qüestionament del que fan uns respecte al que fan altres, perquè tothom és major d'edat per decidir què, com representa els seus votants i quin benefici creu que el seu vot pot aportar a la ciutat de Mollet. Per tant, vots en contra d'aquest pressupost. Esquerra Més, vot en contra. Abstencions. El grup d'En Comú Mollet s'absté, i la resta són vots afirmatius. Per tant, tenim el pressupost municipal per l'any 2022. El següent punt de l'ordre de les mocions, que no n'hi ha presentades, i per tant passarien directament a l'apartat de pregs i preguntes. En primer lloc, demanaria paraula si me les demanen per pregs. El senyor Davi, endavant. Bé, jo voldria tornar al punt 2 de l'ordre del dia d'avui, en el qual, doncs, per majoria hem atorgat la distinció cívica per Mollet a l'Alexia Putellas. Jo voldria que des de l'equip de govern es valorés que no hi ha cap tipus d'incompatibilitat, ni el reglament no li podria pertocar, que es valori que l'Alexia Putellas, que fa uns dies doncs, se li volia posar que tingués l'honor de tenir un camp de futbol de la ciutat, un equipament important amb el seu nom, que si això era possible, doncs possiblement també és possible que se li pugui donar la medalla de la ciutat, que seria la primera dona, també la més jove, i a més per una carrera professional que, com és l'esport, tampoc ha de ser de gaires anys més, i no cal esperar que sigui una persona que hagi complert una edat important. Per tant, jo demanaria això, que es valorés, si és possible, que l'Alexia Putellas, la més internacional dels nostres, en aquest cas doncs, seria il·lustre, molletans, doncs pugui tenir la medalla de la ciutat, com ho va tenir doncs, en Jordi Soletura, en Joan Avelló, que també té un equipament, que és una escola amb el seu nom, i que això doncs, es pugui avançar, el que en un futur doncs, pugui haver un equipament municipal més gran o important en algun lloc nou que es desenvolupi a la ciutat que pugui portar el seu nom. Gràcies. Recollim el prec. A l'apartat de preguntes, es demanen preguntes? Preguntes? Sí? El senyor López. Senyor López, endavant. Sí, gràcies, alcalde. Una pregunta molt ràpida. Respecte, ja ho vam preguntar fa uns quants plens, respecte als contenidors que s'instal·len al carrer Antònia Canet, amb Rambla Nova, allò que a principi era una prova pilot i que ja estan una dotzena d'hores al dia, sobretot a les hores de foscor. Creiem, ho hem estat analitzant, també amb veïns que l'usen, creiem que no funciona i que fa anys, que ja ho dèiem, fa bastants mesos,
Creiem que genera molta brutícia durant el dia, tot i que hi hagi especificat amb uns cartells que no s'hi pot deixar la brossa. Si deixa la brossa, genera brutícia, líquids, és incòmode, i a l'estiu genera moltes pudors. Per tant, després d'aquest temps, preguntar-los si vostès creuen que ha de seguir aquesta prova allà o si hem de fer-ho diferent perquè els veïns no estan massa contents. Senyor Sora. Sí, bona tarda. Jo torno a reiterar una pregunta que vaig fer fa dos mesos en el ple d'octubre referent al creuament entre el carrer Arcadi Vinyes i el carrer Salvador Espriu. Ja vaig explicar, com tots vostès saben, que l'estat era lamentable, però ara l'estat és encara més lamentable i des de l'equip de govern ja se'ns va reiterant que s'estava buscant una solució, que les obres començarien, però allà no ha començat res i, de fet, ja han tornat a caure veïns. Ja ens ho han tornat a comentar, per tant, hi ha previstes aquestes obres, és a l'entrada de Lins Gallecs, per tant, és molt, molt localitzat, i per tant, doncs, bueno, esperem que en els pressupostos del 22 aquestes reformes es puguin incloure. Gràcies. Molt bé, si la senyora Dionisio vol donar resposta a les dues qüestions plantejades. Sí, breument. El tema que comenta el regidor López ho estem analitzant. De fet, en el plec de recollida de residus que hem d'aprovar en aquest any vinent, i tal com està previst en els pressupostos, farem segurament una redistribució de contenidors i, per tant, serà un tema a analitzar i acabarem de concretar si ho traiem o no amb el plec nou. I respecte a les obres que comenta el regidor Suárez, doncs sí, tal com vam dir, està previst, s'està acabant de refer el projecte, es licitarà amb càrrec al pressupost de l'any 2021. Molt bé, donades respostes a les dues qüestions plantejades, tenint en compte que avui és l'últim ple, diguem, de finalització d'any, ple important pels punts que hem passat, fonamentalment pel tema pressupostari. Com a alcalde de la ciutat, desitjar-los els millors dies de festa, sobretot entre els seus amics, que siguin amics molt propers, bombolla. Ja saben que aquest tema del Covid encara no s'ha acabat, desgraciadament, tornen a l'alça. Que gaudeixin de totes les activitats que té organitzada la ciutat amb totes les prevencions possibles, i que el nou any porti, diguem, felicitat i somriures a tot. I com diu la pròpia felicitació nadalenca que aquest any hem enviat al conjunt d'entitats de la ciutat i al conjunt de la ciutat, i és que hem après a veure els somriures a través de les mascaretes, abraçar amb la mirada i estar ben a prop, fins i tot en la distància. Desitjo, per tant, com a alcalde, que el 2022 ens porti molts somriures dels que omplen la vida de felicitat i moltes abraçades que omplin de cor i alegria. Bones festes i que tinguin una bona entrada d'any. Bon vespre.